Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. Desde 1985, DISARP ofrece soluciones globales de higiene. Más de 3 décadas avalan la eficacia de nuestros productos y servicios. DISARP sigue bajo el prisma de la empresa familiar con José Tortosa Roca como fundador. Sus 16.000 metros cuadrados de instalaciones con más de 3.000 palets preparados para servir de forma inmediata. DISARP emplea materiales de primera calidad, produciendo tanto en frío como en caliente, consiguiendo unos concentrados de elevadísimas prestaciones. Cualquier detalle es de vital importancia dentro de DISARP. Por ello, se realizan todos los procesos internamente. Con más de 800 referencias fabricadas y 21 sectores de negocios diferentes, DISARP está preparada para cualquier demanda de producción, optimizando almacenaje y costes a sus clientes, consiguiendo que el usuario final de sus productos realice de forma cómoda y rápida la limpieza, estoy probando uno, dos, entre variedad de sistemas. Actualmente sacamos un palet en menos de un minuto con producción máxima, sin perder las cualidades propias. Los pedidos salen en menos de 24 horas bajo el compromiso adquirido internamente. La logística juega un papel fundamental para que llegue la mercancía a su destino final. DISARP evoluciona y crece escuchando las necesidades del mercado y de sus clientes. Con DISARP, tu día a día más fácil. DISARP, soluciones globales de higiene, clínicas dentales Vitaldent, Gandhi Bebé y Tallers Banyuls y Carbó patrocinen este directe.
Hola a tots i totes, benvinguts al que és l'últim acte oficial d'aquestes falles del 2022. Un acte que ja saben que és la crema, en este cas, de la falla del mercat. I avui tindrem una gran novetat, ja anirem a contar-nos. Ja els dèiem ahir que teníem una xicoteta sorpresa preparada per a tots vostès. I és que, a més de viure la falla, la crema de la falla del mercat, viurem la que ha guanyat la primera secció, la Falla Màrtirs, i també podrem gaudir en directe, així a Telesafor, de la crema de la millor falla de Gandia, de la falla Vilanova. Anirem a poc a poc contant-los tot el que vagi passant en esta nit molt especial de les falles del 2022. Ja ho veuen, estic molt ben acompanyat. Parlar de falles és parlar precisament de possiblement les tres persones que més saben de falles o que més relacionades estan en les falles ara mateix en la nostra ciutat. Per una banda, vaig a començar per Clara, com estàs? Molt bé, bona nit. Molt bona nit. Ja arriba la crema. Com vas a viure-la? Sí, estic molt emocionada. És la primera crema que va tota la Cort d'Honor. Esperem gaudir-la al màxim. Segur que sí. José Manuel Prieto, alcalde de la nostra ciutat, molt bona nit. Què tal? Molt bona nit. Bueno, primeres falles de març, ja vas viure unes a setembre, però primeres falles de març que vius com a alcalde de la ciutat. Com vas a viure això, aquesta part més emocionant? Bueno, jo crec que aquesta represa de la vida que tan necessària era s'ha complert amb nota, hem fet unes molt bones falles. No sols perquè a la ciutat no ha hagut incidents rellevants, sinó perquè, a més, la tranquil·litat ha pogut ser disfrute dels ciutadans, complint amb les normes, però també d'acord amb el que la societat demanava, que era que aquesta represa de la vida tinguera també un trasllat a la manera de fer les coses, a la represa del carrer, a la represa del pols de la vida. I, a més, aquesta represa del pols de la vida també de l'activitat social, de l'activitat econòmica, i que aquest rodatge que ja van fer en el mes de setembre poguera culminar en un exercici més breu ara en el mes de març. Jo no m'he deixat pràcticament cap carrer per xafar ni cap falla per anar, i això m'ha permès també aprendre del pols de la vida, no? De l'eixa represa que tan bé han fet els fallers després de tants mesos de silenci, sense pràctica activitat, acompassant el que ha de ser aquesta recuperació de la ciutat, que amb les falles vinguera la recuperació emocional, que és un intangible molt poderós, perquè té a veure amb el dinamisme, amb la vida, amb l'economia fins i tot, i crec que amb tots aquests objectius podem estar satisfets de com han anat aquestes falles. Sí, jo crec que l'objectiu claríssim està més que complit. Nacho Arnau, regidor de falles, a més de regidor de Seguretat Ciutadana, que les dues coses van molt unides, molt de la mà. Primer que tot, molt bona nit. Bona nit. Bueno, ja estem en el final, com bé deia José Manuel Prieto, l'alcalde de la ciutat. Bueno, han sigut unes falles segures i molt disfrutades, molt gaudides. Sí, la veritat és que no hem tingut incidències de rellevància, per tant, pues, han sigut segures i les han gaudides, la veritat, d'una manera, jo crec que molt especial, molt especial. La gent tenia ganes de reprendre la vida, com deia l'alcalde, de reprendre el carrer i de disfrutar. Al fin y al cabo es disfrutar de les falles i, malgrat l'horatge, ho hem fet. Sí, la veritat és que, Clara, tots pensàvem que algun acte no podríem viure, que alguna cosa cauria, que no es faria l'ofrena o es faria d'una altra forma, que a lo millor no es podria cremar. Al final ho hem fet completament tot. Sí, estem molt contents de que hem pogut fer tots els actes. No hem pogut fer els premis a la normalitat, però molt bé dins del casino del pavelló del Raval. I pues, hem gaudit de tot a tope i esperem que l'any que ve també es gaudixen de la misma manera. Segur que sí, cada vegada és més major. Cada acte que passa, Clara, és més madura. És de veres, eh? No sé si us n'adoneu, però cada vegada que l'entrevistem eres un poquet més major, eh? No te'n passes de velocitat. No, però sí que és de veres que... A mi va dir una cosa ahir Clara, quan la vam entrevistar després de l'ofrena, i és que ella era molt positiva i sabia que anava a fer-se l'ofrena. No sé si tots érem igual d'optimistes. Bueno, hem arriscat. S'ha arriscat en l'ofrena, va aixir bé, i s'ha arriscat avui en la mascleta, i ha eixit molt bé, també. Jo crec que hem donat un plus d'exigència, que era que, en la mesura en què poguérem, els actes s'anaren celebrant.
i crec que aquesta aposta ha estat un encert també, perquè Clara i Cristina han pogut gaudir, excepte d'aquesta entrega de premis que Clara parlava, pràcticament de tots els actes de les falles. Sense dubte, del que jo estic més segur a més, és que ho hem repetit fins a la sacietat, però és una realitat com un temple. I ho dia abans a Nacho Arnau també, off the record, podríem dir, les ganes de falles que teníem tots com a mostra de que podem viure ja en certa normalitat. Sí, la prova va ser el primer dia, no? Vam veure que les comissions estaven completament a full, no? Podríem dir, estaven, tot el món sabia vestir, sabíem que l'oratge amenaçava pluja i ens van donar compte de que la gent volia aprofitar cada minut al màxim i així n'ha sigut. I després hem tingut la gran sort de que l'oratge en els grans actes mos ha respetat l'ofrena. Pues no sé si ha sigut la Mare de Déu, jo crec que sí, pues mos ha donat molta sort i vam poder gaudir ahir d'una ofrena meravellosa, una emoció fora de qualsevol dubte, no? Jo crec que ha sigut, per una banda, les falles més curtes de la història, que han sigut unes falles de 6 mesos, però també m'atreviria a dir que han sigut una de les falles més intenses que s'han viscut en els últims anys. Segur, l'alcalde i jo ho comentàvem ahir. Bueno, jo parlava esta matí amb el president de la Federació de Falles. La emoció del que se va viure ahir és absolutament indescriptible, del que se va sentir en l'ofrena en els carrers. Sí, la veritat és que el moment, eixe moment en què arriben les falleres majors dels últims 75 anys, totes les que podien estar, també eixe moment de les albaes ací, també l'ofrena des de la col·legiata, una de les novetats que es van fer al setembre i que s'han mantès i que m'imagino que després de veure lo bé que han eixit, m'aventuro jo a parlar, no?, perquè és una suposició al cap i a la fi, però m'imagino que és una tradició que continuarà en els anys, que eixa ofrena es faci a dins de la col·legiata, perquè la veritat és que és una autèntica passada i és molt emocionant, i de segur que continuarem amb això. Estem avui, entre altres també, el nostre company José Vicenç està a peu de carrera, a peu de falla, a peu de calafal, podríem dir, i crec que ja està amb alguna o alguna protagonista. En algunes protagonistes, per supost, i en les màximes, diria jo, representants, bona nit a tots, representants de la festa ací a la falla plaça de Mercat, com cada any Telesafor els porta la crema d'esta comissió. Avui no, este any no anava a ser menys, per supost, hem tornat a la vida ací al món de les falles, i ací tenim a les dos màximes representants que este any han volgut estar de nou al front de la comissió. Judit Pardo, què tal? Bona nit. Molt bona nit, com estàs? Altra vegada. La falla de la teva comissió, una falla, quin és el moment? La veritat que molt de nervis, no sóc l'esperança de cremar la falla una altra volta, sinó que també després de tants dies de pluja, esperem que es creme bé i que ens doni cada susto i que es quedi a mig apagat. Anem a intentar parlar amb la reina de la falla. Bueno, llegó el moment, arriba't el moment, l'hora. Elvira, el teu moment és el que toca, però ara sí que definitivament, no? Sí, ahora ya es definitivo, acabo ya. Han sido 3 años seguidos, más el 2016, creo que ya toca retirarse. Bueno, pero lo vas a disfrutar. ¿Cómo has vivido las fallas? A ver, han sido unas fallas muy divertidas, la verdad es que me lo he pasado muy bien, pese a la lluvia, pese a todo, la comisión ha estado siempre con nosotros, nos ha apoyado en todo y la verdad, pues eso, ha sido unas fallas muy divertidas porque teníamos muchas ganas de fiesta, muchas ganas de volver a vivir nuestras fallas como siempre lo hemos hecho y creo que pese a todo lo hemos conseguido y lo hemos disfrutado todos juntos. Entonces, sois una piña aquí, ¿verdad? Sois una piña. Sí, sí, somos una piña, somos una familia hay de todo, pues somos una familia y al final pues es lo que nos quedamos, la amistad y la familia. Enhorabuena por todos tus reinados, lo has hecho estupendamente. Gracias. Gracias, Elvira. Gracias. Disfruta estos últimos minutos. Julián Toledo, s'acaba lo bo. S'acaba lo bo, la veritat. Però la veritat que molt content perquè, de com semblava la setmana la previsió, hem pogut disfrutar unes falles, tots els actes importants. La gent se va disfrutar. Teníem moltes ganes de fer unes falles normals i crec que la mostra estava que tot el carrer estava a gom, i que ploguera, era fred, aire,
i hem disfrutat a tope, la veritat. Mira com està la plaça, ara mateix la plaça està de gom a gom. No plou, anem a creuar els dits, de moment, així en directe no plou. Estem a punt de plegar a les 11 en punt de la nit i està a punt de cremar-se este gos que heu plantat així. Compte'm ràpidament, simbolitza, què simbolitza aquesta falla? Simbolitza el pupi de Bilbao, de Guggenheim, on hi ha una semblança de 25 anys d'aniversari, va néixer un projecte i ja van elaborar els propis fallers en la Fundació d'Espurna, era que estem contents, era algo diferent, era un any atípic, un canvi de cicle, perquè ja finalitzem, continuàvem tots i, bueno, i estem contents, perquè al final han disfrutat de la festa, que és el que volien. Jo sempre t'ho pregunto, tots els anys que estem així t'ho pregunto, però crec que este any va ser pregunta obligada, no? Vas a repetir? No, jo enguany s'acaba ja un cicle, crec que enguany s'ho tinc bé, no, això no vol dir que hi tornaré algun dia, perquè la falla porta la sang, però bueno, ja és moment de canviar i que entre gent nova i que fem coses, projectes nous. Julián, pues a gaudir del que queda de nit, que vaya molt bé esta crema i t'esperem així a la falla del mercat, sempre estaràs. Sempre, gràcies a vosaltres per estar així. Gràcies. Marc, si te pareix, ràpidament, simplement un detallet, i és que la pirotècnia encarregada de disparar aquest castell serà pirotècnia Aitana. Anem a veure com va ser l'espectacle esta nit. Muy bien, muy bonico, sí, yo pensé que mentre no plaga... A mi m'han dit que la dueña d'esta pirotècnia preferís vindre així a esta falla que anar al convento Jerusalem, que són precisament que té que disparar avui, no? Així no falla mai, així Aitana no falla mai. De fet, en un rato t'ho veurem. Exacte. Gràcies, Marc, si vols, ahir tens més protagonistes, més convidats. Moltíssimes gràcies, José Vicenç, la veritat és que ho fas de cine. Abans de continuar, recordar-los que Tot Injecció, els tallers Tot Injecció, estan per a tot el teu vehicle, tot el que necessites, perquè tenen el servei Bosch Car de confiança a Palma de Gandia i ara també Tot Injecció en Gandia, al costat del Joan Martorell, i en la zona de Beniop, on està el pont de Beniop. Demana cita al telèfon 96-280-8663 o al correu electrònic Tot Injecció. I encara que s'estiguen acabant, avui encara pots tirar algun coet que altre, per tant, tens la falla de la pirotècnia o la pirotècnia amb la falla. I és que l'Albà són la traca, celebra les falles amb els millors petards a la traca en travessera d'Albaida número 17. I ja recordar-los que, com no podia ser d'una altra forma, també volíem parlar amb la fallera major de Gandia, Cristina García. Com estàs? Hola, bona nit. Pues bé, estic molt bé, estic molt contenta. Han sigut unes falles inoblidables i, bueno, no sé què dir. Estic molt contenta perquè pensava que no tindríem res, sí. I ho han tingut tot. Ho han tingut completament tot. És una de les curiositats que més m'agrada d'aquestes falles, ho hem comentat en moltes ocasions. Semblava que no anàvem a tindre premis que no, i els vam tindre d'una forma alternativa, però els vam tindre. Semblava que no tindríem pràcticament disfraços en les falles que es feien el dia 17, l'ofrena ahir o la crema avui. I estem tenint-ho, Cristina, completament tot i sense descans. Tot, sense descansar, però meravellós. Pues m'encanta. Tu també tens un club de fans. No sé si la gent ho podrà sentir. A veure si entra pels micròfons també. Sí, sí que sent. Sí que la gent des de casa està sentint que tens un autèntic club de fans, que és tota la teua cort. El sent superestimada, entenc. Sí, la veritat és que tant Clara com jo hem tingut molta sort en l'esport perquè han fet una gran família. Mos volem tots i estem molt agraïdes. La veritat és que ha de ser una autèntica passada tindre esta germanor en tota la teua família, no? Família fallera. Nacho, José Manuel, estem a puntet de començar. Jo, ara que veig els bombers, volia fer un agraïment a tot l'operatiu de servidors públics que ha estat estos dies al peu del canó, especialment esta nit. Enguany un poc més reforçat aquest operatiu de neteja per a que demà a les 6 del matí Gandia estiga impecable, en perfecte estat, i això serà enguany un poc més complicat i haurem de reforçar-ho, se reforça de fet, perquè venim d'una setmana de temporal d'arena subsahariana, de pluja. El carrer està en pitjors condicions que en altres falles, així que esta nit aquest operatiu està incrementat en número, en funcions, i jo crec que mereix l'agraïment per a tots els bombers, protecció civil, policia, operaris de neteja, de manteniment, que estaran al peu del canó esta matinada. De segur que sí, a més és una...
És una feina que sembla que no es veu en excés i organitzar tot això, Nacho, que demà a les 6 del matí pugues recórrer qualsevol carrer de la ciutat de Gandia sense ningú tipus de problema. És el que diria l'alcalde, és programació i programar les coses i preparar-les per a que demà, efectivament, a primera hora del matí, estiguen tots els carrers com si no venen a hagut falles. I per això pues, hi ha molta gent treballant esta nit i hem d'agrair aquesta tasca, tant de bombers, protecció civil, serveis de neteja, etc. No? Per supost, la policia reforçada i bueno, a gaudir de la nit i que siga com està fins esta hora, que no hem tingut que lamentar ningú incident i a disfrutar de la crema. Efectivament, pues a disfrutar de la crema que comença en este mateix moment. Anem a sentir la mascleta. Verdaderament impressionant el que acabem de viure. Més que res, ja no sols pels focs pirotècnics que acabem de viure per part d'Aitana, sinó per l'ambient que n'hi ha en la plaça. Que ganes tenim de cremar. Jo és que no pare de repetir-ho, És una autèntica bogeria. I a més, m'agrada veure bueno, que estan tots disfrutant molt, molt, molt d'este moment i d'esta situació. Comença la crema. I ara sí, comença a eixir el foc, que és un... Tu has sentit algú dir a tu, José Manuel, en algun moment, no? Eixa similitud del foc, de la purificació, de començar de nou, de començar de zero, un nou any. Bueno, és la nostra manera d'entendre la vida. En el cicle del foc està renovar les esperances, començar. En el cicle de la primavera, ese nou inici que la vida sempre té a mà per a tots. I en aquest rite del foc està el sentit del que és el nostre poble, però també l'expressió del que volem que siga una societat després d'aquest moment tan difícil. Ens hem conjurat en el foc perquè una altra vegada estiguen ahí totes les coses que s'obren i vinguen aquestes esperances en forma d'any nou, que per als que som fallers és el dia 20 de març. Efectivament, demà comença un nou any. Per alguns comença l'1 de gener, per altres comença en setembre, per als que són mestres i demés, i per als autèntics fallers
l'any nou comença, Cristina, el 20 de març. A partir de demà, què? Bueno, demà descansarem. Per favor. I bueno, és que jo crec que és la màgia de les falles, no? El acabar i ressorgir. Com estàs vivint aquests últims minuts, aquests últims moments com a fallera? Bueno, encara queda un temps, no? Però com a actes oficials, com a fallera major de Gandia, com estàs vivint-los? Bueno, estem molt emocionades, la veritat, però són molt xulos i volem gaudir-los al màxim en les dues corts. Així és, tant tu com la teva filla, a més agafada de la mà d'ella. Ho parlàvem ahir, aquesta complicitat que es nota en cada moviment, en cada mirada, en cada gest, quan vos doneu la mà. Jo crec que ha tingut que ser impressionant viure unes falles d'esta forma. Ha sigut meravellós, perquè no tot el món pot gaudir d'això. N'hi ha gent que ha sigut mare i filla, reines de falla, però falleres majors. La veritat és que ha sigut un regal que ens han donat la Junta i estem molt agraïdes. Bueno, la veritat que un regal autènticament impressionant, la primera vegada en la història, no? Que una mare i una filla de la mateixa comissió, a més, evidentment, són falleres majors de Gandia. També volem, evidentment, no? Fer un repàs, un balanç amb el president de la Federació de Falles de Gandia, amb Telmo Gadea, que com no podia ser d'una altra forma està també amb nosaltres. Bona nit, primer que tot. Bona nit, Marc. Comença ja la crema o les primeres cremes d'aquest exercici faller. Sí, que no sé, que cosa tan... Què passa? Com estàs? Com estàs vivint-los? Fa 6 mesos van cremar unes falles en setembre atípiques, unes falles que segurament no s'haurien de celebrar, haver-se celebrat mai, no? Perquè el de la pandèmia era una cosa que era impensable. I bueno, i possiblement si fem una enquesta entre tota la gent, fa 5 dies ningú pensava que haguérem fet unes falles com les que hem fet. Bueno, mira, la Mare de Déu està del nostre costat, Sant Josep també, i això ens fa sentir-nos feliços. La primera de les cremaes, ara vindran les de les 12 de la nit i la guanyadora el primer premi especial. I jo a la meva executiva li he dit que demà descanse, però que el dilluns tenim reunió a les 8 i mitja. I això és la màgia d'este món, no? Que s'acaba i el dia siguen comencem. M'encanta saber que el dilluns ja vos poseu mans a l'obra per a les falles del 2023. No s'ha fet molta gràcia, tampoc. No, ja m'imagino que molt contents no estan. No. Però bueno, encara que sigui una setmaneta podries haver-lo donat també. Eh? No, que hi ha molta cosa a fer. Bueno, està cremant-se aquesta part baixa d'aquest monument faller tan curiós, eh? I tan, possiblement siga dels monuments fallers més comentats d'aquest any, d'aquestes falles del 2022. Abans de continuar, voldria fer una xicoteta menció, disculpe'ns, és que, evidentment, aquests directes no podrien fer-se sense l'ajuda dels nostres patrocinadors, com és el cas d'Excavaciones San Félix, que és una empresa dedicada a l'excavació, transport d'àrids i serveis de contenidors amb àmplia experiència al sector. Disposen de tot tipus de maquinària per a obra civil i obra pública i realitzen desbrossos també de parcel·les. Estan al carrer Indústria número 4 del polígon al Codar i el telèfon és el 962875566. Comença ara sí a omplir-se de foc. Comencem a notar ja les primeres notes de calor en esta zona privilegiada, que he de dir que si algo tenim de privilegiats els periodistes també i els que estem en este set, és que podem veure la crema sempre tots els anys en un lloc molt especial i que podem gaudir d'esta crema de la falla del mercat. Recorden que després anirem a Màrtirs i acabarem amb la crema de la falla Vilanova, així com vagin produint-se en les següents hores. Alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, comença també com la nova temporada fallera, podríem dir, no? A partir del dilluns. Comencem també a pensar des de l'Ajuntament en les falles del 2023. Ahir acaba de caure el cadafal. Que autèntica locura. S'esperava, era un dels moments esperats, eh? Sí, la veritat. Però com et deia, comença també, no? No solament les falles. Estem en una situació... Bueno, quan diem per què hem de celebrar falles, doncs precisament per totes les dificultats que hem superat i les que encara vivim, per la certesa de que en el cicle del foc, com deia, cremem el que no necessitem,
esa superació de l'adversitat contínua, que és també la història del nostre poble. Caldrà preparar unes falles, però caldrà també afrontar el que vinga. El context internacional no és fàcil. Estem encara en la recuperació després d'una pandèmia, recuperació a tots els nivells, això s'ha de consolidar. I part d'aquest treball passa per seguir insistint en la recuperació emocional. Quan dèiem que les falles eren un revulsiu econòmic, un teixit associatiu, tot això és cert, són múscul de la nostra societat. Però són també part d'aquesta recuperació emocional de Gandia, que és imprescindible per a entendre totes les altres recuperacions. La econòmica haurà de ser més insistent els propers mesos. Tots els núvols negres que s'han pintat amb el conflicte d'Ucraïna per a la nostra economia, tot això haurà de ser resolt. I part d'aquestes respostes estan també en el cicle de la vida de la ciutat, en una fira, en unes falles, en una Setmana Santa, en potencialitats que són, alhora que expressions del nostre poble, també motors que fan avançar Gandia. I ahí estaran tots els esforços, clar. És evident que tota la gent que hi ha avui a la plaça i les que estan en la resta de comissions falleres, també vist la cremà, igual que tots els actes que hem viscut fins ara, el que han notat és que després de 2 anys molt complicats, a pesar de la situació internacional, comencem a ser un poquet els que érem abans d'eixe maleït març del 2019, quan tot va canviar. Març del 2020, quan tot va canviar. I tornem a ser un poquet els que érem abans. Esta adversitat ha sigut molt complicada. Per això calia insistir en la retrobada, en tornar, en que, com deia el president abans, el cicle de setembre poguera consolidar una nova etapa de recuperació amb aquestes noves falles, més curtes en l'exercici, però una altra vegada en març, perquè era important consolidar el calendari de les coses, de la rutina, del pols de la vida. I ahir les falles també han contribuït a aquesta ciutat que érem abans de la pandèmia. No serem iguals, el que hem viscut no és una part de la història qualsevol, no marca d'una manera senzilla com un altre episodi qualsevol, al contrari, ens marcarà molt. La huella serà molt profunda, les ferides pot ser també, però precisament per això, l'alegria de viure que vegem en els carrers, jo no havia vist mai una crema en esta retransmissió tan plena com la que tenim avui, l'alegria de viure és part d'aquesta certesa que té una ciutat tan resistent com és la nostra. La veritat és que està sent autènticament impressionant l'ambient que hi ha a la plaça Major, a la plaça de l'Ajuntament. Telmo, este any serà un any normal, a priori, esperem si tot és en normalitat. No sé si després d'un exercici de 6 mesos, que fer uno d'un any, a veure si penseu que se vos farà llarg o no. No, jo crec no que crec, no. Jo crec que la gent necessita tornar, com bé diu l'alcalde, a aquesta quotidianitat, aquesta rutina fallera que teníem, perquè tan roïn de vegades és el paró com aquesta existència i aquest ritme frenètic que ens ha portat a fer un exercici, jo crec que express. Jo avui parlava del gran esforç que han fet totes les comissions. Cremar 2 monuments en 7 mesos, però fer 2 llibrets, contractar 2 bandes de música, 2 presentacions, vull dir, tot això necessita un esforç humà i econòmic que jo crec que, llevat de les falles, és molt difícil que trobem una activitat social o lúdica que puga assolir aquestes metes. I, per tant, crec que ara és el moment de tornar a la normalitat, de tornar al nostre calendari ordinari, de fer les coses en el temps que toca fer-les i a veure si ens oblidem ja d'aquests 3 anys que siguen un mal record. Jo recordo exactament el 5 de setembre, a este mateix punt, en este mateix moment, que ens deia Estelmo, és que la setmana que ve ja anem a dir-vos qui són les falleres majors de l'any que ve. Evidentment, ara no serà tan pront com és d'esperar. En aquell moment, en comptes de portar camisa tèrmica i un polar, anaven en una samarrata de mànega curta. Sí. Però, bueno, demà no vos direm que són les falleres majors, però després de Pasqua sí. I això significarà que el cicle torna a rodar i aquest engraix que són les falles torna a funcionar. I mira que ens alegrem de que així siga. Nacho, vegem constantment les mesures de seguretat, evidentment, del cos de bombers, també de la policia local. Veiem moltes persones per ací ajudant a que no passi completament res. La caiguda, que podria haver inclús creat algun tipus de perill per l'altura de la falla, la bona feina també dels cossos de seguretat provoca que no passi completament res. S'assegura el perímetre, com veu, s'amplia. També s'ha fet estos dies, el mateix dia 18,
per les amenaces de vent es van obrir els perímetres de les falles per assegurar que si n'hi havia qualsevol caiguda d'una part d'algun monument, pues evitar qualsevol tipus de problemes. Les persones de seguretat sempre tenen que estar allí i bueno, sempre es dona... Ahí tenim la prova de que esta vegada han funcionat. Funcionant, i la veritat que molt bé. Telmo, com anem fent aquest balanç ja per anar tornant un poc a aquest final? Bé, sí, és el que comentàvem abans. Si fa una setmana en els pronòstics en la mà ens preguntaren si era possible o no fer falles estos dies, haguem dit que no. Jo crec que hi havia un mal karma en tots. Ningú pareix que tenia ganes de res i de sobte van decidir que estàvem en falles i que si la pandèmia no podia nosaltres, no podria la pluja. Però si m'ho permets, jo voldria ressenyar dues coses, no? Sempre ho faig, perquè n'hi ha gent que està sempre molt a la vista, no? La policia local està a la vista, els serveis de bombers, de... Bueno, però n'hi ha unes persones que passen sempre desapercebudes. Unes són els equips i les empreses de neteja. Sí. Jo crec que això és importantíssim. L'activitat fallera és una activitat, en alguns moments, bueno, invasiva de l'espai públic, que crea residus, que crea una incomoditat. Com pot ser que ens xitem en una falla encesa i el dia següent ens aixequem del llit i estiga tot a punt de revista? Això només pot ser perquè n'hi ha unes persones que estan treballant mentre nosaltres estem de festa. Un segon, Telmo, ara em dius el segon punt, un segon, perquè José Vicenç, el nostre company, té també persones de l'Ajuntament que estan amb tu. Sí, representants de l'Ajuntament, com és el vicealcalde Josep Alandete. Què tal, bona nit? Bona nit, molt contents, no?, d'haver arribat avui a la nit de la crema, no?, en aquestes falles que per fi hem pogut aprofitar, a pesar d'aquest horatge que estava ahir amenaçant. Jo crec que han sigut unes falles esplèndides, les falles de la recuperació. He creuat els dits i al final he escoltat, no sé qui, però ens han escoltat, no ha plogut. Nahuel González, bona nit. Hola, bona nit. Com deia el vicealcalde, molt contents de que al final les falles s'han pogut realitzar amb certa normalitat, tot i l'horatge. Ha sigut unes festes que hem vist que Gandia les necessitava. Ho necessitaven tots i totes, poder disfrutar els carrers, i crec que podem estar molt contents i acabar amb la nit del foc, així com hem acabat. Quin balanç. Tot. S'ha vist, no?, hi ha ganes d'eixir del temps i disfrutar dels carrers, al carrer i per tot. Per tant, unes les falles de la normalitat. Altra volta. Un reclam turístic, no?, també per a la gent que ve de fora, no?, per a un poc amissar un poc la desestacionalització, no?, de... Efectivament, el dimecres teníem por, no?, de veure les terrasses un poc buides per la pluja, un poc amb una situació que no sabíem si anaven a poder treballar en aquesta normalitat de les falles, molts hostelers, molts comerciants, i al final ens ha donat una tregua. Hem pogut veure aquests darrers dies el que quedava cada setmana tot ple. Gandia de goma a goma se volca en les falles i el col·lectiu faller ha donat un exemple de responsabilitat, de valentia, no?, tirant endavant actes com l'ofrena, que no sabien si es podrien fer. I per tant, jo crec que podem estar molt contents. Agrair també a les falleres majors de Gandia, no?, el que han d'alguna forma patit també durant aquestes setmanes i que finalment han pogut gaudir de la festa. Així que molt contents i com dir... Les falleres majors, per cert, que hem tingut este any també. Que ha sigut de categoria, no?, les dues falleres majors, Mare i Filla, que ens han acompanyat, han disfrutat i ens han fet disfrutar, no? Exacte. Ha sigut una família extraordinària que el sentiment faller l'ha sabut transmetre a tots els que els hem acompanyat en tots els actes. Bueno, pues Josep Alandete, Nahuel González, ara ja a descansar, imagine, no? Sí, anem a descansar. Bueno, jo encara me n'aniré a la falla Grau, que està el meu fill allí. Esta és la primera falla... No he apretat tant com jo estos dies. Esta és la primera falla en la qual jo vaig eixir de menuder, perquè és la falla un poc de la família materna, i ara me'n vaig a veure el meu fill com crema la falla Grau. A gaudir, a gaudir, Josep, Nahuel. Gràcies a vosaltres. Gràcies també per tot l'esforç que heu fet per arribar i fer arribar a les cases a aquells que no han pogut eixir. Gràcies, bona nit i fins l'any que ve. Gràcies. Ahí estan els regidors de l'Ajuntament de Gandia, que no vull perdre's ni molt menys esta crema de la falla Plaça del Mercat. Exacte. Vicealcalde de la ciutat, Josep Alandete, regidor de Cultura, Nahuel González. Telmo, t'havia tallat i tinc moltes ganes de saber quin era aquest segon punt després dels serveis de neteja. Sí, dels serveis de neteja i per extensió de tota la gent que està treballant quan els altres estem de festa. Que ens agrada molt estar de festa i no anar a treballar i que després estigui la ciutat en condicions. Però... I els músics? Què passa en els músics i les bandes de música?
sense ells les festes, les desfilades, les falles serien impossible. I gràcies al seu treball i al seu bon fer podem estar de marxa, podem estar més emocionats el dia de l'ofrena, podem estar en tots els estats d'ànima que es transporta la música. Jo, com sempre, sabeu que soc músic també, però no puc deixar de mentar el gran treball que fan les nostres bandes de música. Hi ha molta raó. Nosaltres, els que també treballem per ací, pel centre, saben que nosaltres tenim la redacció ací propet, i estos dies de falles que hem treballat per a la ràdio també, no parava de passar cada 5 minuts una banda, una comissió amb la seva banda, i estaves en la redacció redactant i se te n'anava el cos darrere, no? T'alegraves i comença... Una banda de música. Imagina't jo que tinc el despatx ahí. La veritat és... És una autèntica alegria. Jo crec que sense la música, ja no les falles, la comunitat valenciana en general no seria ni molt menys el mateix. La música és vida. I te canvia tot, eh? Te canvia completament tot. Deixem que els recorde també que amb nosaltres, amb este directe, està Saneamientos Martínez, distribuïdors oficials de la gama industrial de Karcher, i que, a més, amb estos dies de tot la brutea subsahariana que hem tingut, bueno, pues ara una Karcher per als cotxes vos vindrà, ja vos dic jo, que a la perfecció, i tenen grans descomptes també en plats de dutxa, en mampares, en mobles i en complements de roca. És en el Parc Alqueria número 7, o cridant al telèfon 962877919. Va finalitzant, Telmo, José Manuel, Nacho, va finalitzant esta crema. Vosaltres anireu a veure alguna més o ja el cos ja vos ha dit fins ací? Jo me vaig a veure els equips de neteja. Me vaig a saludar-los a l'inici del seu dispositiu. Estaré un rato amb ells i veuré alguna crema més, sí. Nacho? Jo me vaig a la tarda major, a la meva falla, veuré cremar la falla. He vist fa un ratet la falla de la que sabeu que no fiu era president. I, bueno, acabarem la festa allí i també tinc ací propet als caps de la policia local que estarem, pues, alerta de com va la crema i ja està, a disfrutar-la. Anem a preguntar, sí. Quina és l'habitual vostra? Bueno, enguany la ruta passa per el Prado, perquè sabeu que tant mare com filla, Cristina i Clara, són falleres del Prado, i estic segur que es farà molta il·lusió veure la crema de la seva falla. Així que intentarem acompanyar-les en aquest recorregut i tant de bo puguem arribar a temps a la Vila Nova, que és el primer premi d'especial. La veritat és que seran dos cremaes, al igual que, bueno, pràcticament totes, no? Però unes cremaes que seran impressionants. Recorden, podran viure en directe també la falla Màrtirs, que a priori està programada per a les 12. Esta ha sigut molt puntual, són les 11:26. Esta ha sigut, la veritat, que molt, molt, molt puntual. Cert és que així com van passant cap enrere, sí que és de veres que pot haver algun trastoc de temps, però a priori, bueno, imagina que sí que es podran viure. Crec que José Vicenç està amb més protagonistes, amb més apassionats de les falles. Són les que tinc ací, falles majors, que, bueno, en este any han commemorat el seu 75 aniversari amb les falles amb la Junta Local Fallera. Lorena Rodenas, bona nit. Hola, bona nit. Marta Rivera, bona nit. Molt bona nit. Bueno, elles ja han viscut el seu moment com a fallera major. Estava jo parlant amb Cristina, com estava, com se sentia. Vosaltres ja heu viscut aquests moments i ara, a tot el passat, esta nit per a vosaltres què significa? Ja com a falleres majors que heu segut. La veritat que és un dia que es dona molta pena perquè després de 4 dies intensos és un dia de plorar, però bueno, tens que cremar una falla per començar unes altres falles. Però és un moment per una fallera major, quan ja s'està cremant i quan ja tot acaba, buah. Pues arribar a casa i ja és que són sentiments molt... que es queden ahí, que realment sols tens ganes que de plorar i que no passe, no? Però, bueno, si no, tenen que passar. Marta, en el teu cas, tu també, no fa molt de temps, va ser falla major infantil. Què moment de març vas sentir per ahí? Pues, a veure, la veritat és que és emocionant des del primer moment, des que t'alces pel matí, perquè ja saps que és l'últim dia. Jo me'n recordo, en el meu cas, que el dia de... O sigui, en el moment de la mascleta, ja li vaig donar un abraç a Diana, que era l'alcaldessa, i vam començar a plorar. Confraternitat, il·lusió, emoció, sentiment, tot a flor, no?
perquè hem fet una pinya tots i la veritat que un any molt, molt emotiu. Què li diries ara a Clara o a Cristina? A Clara o a Cristina, què li diries en esta nit tan especial, Marta? Jo crec que no puc dir una altra cosa que no estiguen tristes perquè van a passar a la història ja i ja ningú va oblidar-se perquè han sigut unes falles majors de cap a peu si ho han fet d'allò més bé. Moltes gràcies a les dues per estar amb mi esta nit i a continuar la festa. Gràcies. Gràcies, Marta, gràcies, Lorena. Allí teníem a dos grans falles majors, Marc. Bueno, la veritat que més passió per les falles no es pot tindre. Jo volia fer-vos una xicoteta recomanació, deixeu-me un segonet, perquè després de les falles ja sabem que el cos el tenim així un poc regulero, com m'agrada a mi dir, i en la farmàcia 24 hores de Gandia hi ha un producte que es diu Mano de Santo, que com el seu propi nom m'indica, és una mà de sant per a lluitar contra la ressaca fallera, que metabolitza l'alcohol, evitant la toxicitat en el nostre cos i en el nostre organisme, i sintonitza, i a més, el lleva els símptomes d'aquesta xicoteta ressaca que pots tindre el dia després. Passen per la farmàcia 24 hores, o també, com no, el gel de calor i fred per a les cames cansades d'estos dies, que bueno, és necessari, a més no poder. Jo te dic que el compraré per a regalar-li a algú, però justament en tres persones que no beuen pràcticament. Ja, justament, amb vosaltres tres sé, vale, que no. Si ajuntem tot l'alcohol que ha begut l'alcalde, el regidor i jo, a lo millor no arribem ni a mitja botella de vi. Imagina't quins nervis esta setmana, en tanta pluja i en tanta incertesa. Jo crec que els tres no podem fer ni tres cuba lliures. No, i és lo lògic, és lo lògic. La veritat que justament li he comentat això a qui menys tocava, però bueno, el gel de piernas cansades... Això sí, ja t'he dit que sí, que l'alcalde encara és un pipiolo, però el regidor i jo ja pinten canes. Això sí que mos farà falta a nosaltres. I el que a mi em farà falta, perquè m'ho notareu cada dilluns, és les pastilletes per a la fonia. Sí. Això sí, pastilles Herbal Gen. I se m'ho faran falta. Farmàcia 24 hores, passem per allí, que com bé diu el propi nom, perquè estan tot el dia en el passeig de les Germanies. Bueno, això sí que sembla que va acabant. Ara sí que sembla que la falla del mercat està pràcticament finalitzada. José Vicenç, crec que estàs amb un gran protagonista d'aquestes falles. Sí, jo m'atrevisc a dir a un grandíssim protagonista en aquestes falles, sufridor com a ningú. Com serà la vida, José Tortosa? Bona nit. Bona nit. És el marit de la fallera major de Gandia, de Cristina. Com serà la vida a partir de demà en la teua casa, per curiositat? Com canviarà la vida en les vostres famílies? Pues m'imagina que tranquil·litat. Imagina, a veure, però ja s'han fet una llista per dinar demà les dones. O sigui que estic tremolant. Això continua, no? Estic tremolant. Bueno, com ha sigut este any, ràpidament? Maravillós, fabulós. Sí, com ho has viscut dins de casa, dintre de lo que és la família fallera? Molt bé, disfrutant a tope. Uno no es pica torrejar si no li agraden els vols. Pues así igual. Pues ara continuar, que la festa que no pare, no? Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, José Tortosa. És el pare de Clara i l'home de Cristina. Un gran faller i sufridor. La veritat és que Telmo haurà sigut un mes, no?, dins de totes les festes, José Tortosa. Bueno, és que ell ha tingut un paper que no ha tingut ningú. Ell se va autoproclamar virrei, perquè si ells eren reines, ell era virrei. I certament així n'ha sigut. Ha tingut que... Bueno, l'esforç que ha fet la família Tortosa, jo sempre aprofite per a recordar-lo, no? Perquè la família Tortosa García ha tingut que, bueno, que jugar un paper molt important en Gandia. Jo crec que les falles de Gandia estan en deute amb ells, perquè si ja és difícil portar endavant el regnat d'una filla, imagina't el d'una filla, el d'una mare, tenint una altra filla adolescent i un bebè. Vull dir, al final és un esforç econòmic impressionant, però sobretot un esforç d'intendència i d'humanitat que jo vull reconèixer. Cristina ha sigut molt valenta, José també, i bueno, el meu afecte i reconeixement etern per el pas endavant, és el que estava comentant ara. Estes són, no sé si són les falles de la resistència, crec que són les falles del renaixement. I per tant, ells han ocupat un lloc, Cristina sempre ho diu, ella no estava previst que fos la fallera major de Gandia, va acceptar el recte i jo crec que les dos, tant mare com filla, la valoració no pot ser més excel·lent.
Hem viscut, i m'agrada molt el que has dit, Telmo, hem viscut les falles de la resistència que van ser les passades. Estes són les falles del renaixement. Jo crec que el que tenim és ganes de no posar-li cognom a unes falles, no? De deixar-nos de cognoms i de que siguin unes autèntiques falles i ja. Que siguin simplement les falles, exacte, de l'any 23, que és el que anhelem, no? Que ja ens deixem de tanta... de tant de tòpic i de tanta palabreria i passem directament a la normalitat. És que és el que tots desitgem. El que és evident és que hem viscut unes falles que han demostrat, al igual que en setembre, alcalde, han demostrat que si hi ha algú responsable en la situació que està vivint la societat és precisament la gent fallera. Sí, ahir teniu la prova. Quan parlem d'unes falles sense pràcticament incidències de seguretat, excepte alguns pocs actes vandàlics, serrils ja a tots els puestos, però ha sigut unes falles sense pràcticament incidents. Ni ressenyables, ni destacables, ni siquiera mínims. I això que ha hagut grans concentracions de persones en les comissions falleres i també en la via pública. Ja podeu veure com està la ciutat esta nit de la crema. Això és una prova de que les coses s'han fet bé, de que la contingència ha funcionat, de què han funcionat també els dispositius i els protocols, perquè veníem d'una experiència molt més complexa, que va ser l'experiència del mes de setembre. No estava acabada encara la campanya de la primera o la segona onada de vacunacions, veníem d'una immunització que no era general, necessitàvem més reforços de les contingències i de les prevencions. Així se va fer, jo crec que el col·lectiu va donar en aquell moment un exemple, i ara pues, se tractava de perseverar en el que ja sabíem fer bé. El col·lectiu faller, però també tota la ciutat. El col·lectiu no deixa de ser una representació del que és la societat de la ciutat. I crec que això s'ha demostrat en aquest baix nivell d'incidència destacable en la via pública. Jo crec que són unes de les falles més tranquil·les dels últims anys. A mi, si hi ha algo, i he de dir-vos que em va agradar molt de les falles de setembre, és que hi havia moltes persones que se suposa que sabien molt, que diuen que després de les falles anàvem a tindre una incidència de boixos, anàvem a tindre una onada que anava a ser una autèntica barbaritat per culpa de les falles, i el que es va demostrar és que no. És que es podia viure unes falles amb la sanitat del costat, amb la responsabilitat del costat, i el que ha passat en aquestes és exactament el mateix. Bueno, perquè no ha canviat. Diem que les falles s'obrien la porta al que fora el que vinguera després. Va vindre la fira, van poder fer fira i festes, com van poder, però la van fer, amb l'experiència del que havia sigut el mes de setembre, i jo crec que això, si incideix en alguna cosa, és en aspectes positius per a la ciutat, per a la societat, per a l'economia, per als nostres sectors que viuen directament de la festa, que així està el president, com les van passar els 18 mesos que no rebien ni un sol ingrés, i bueno, van fer el que van poder per a que pogueren resistir, però ni eixa resistència va pal·liar el molt que van perdre totes aquelles setmanes tan difícils. Per a mi la gran grata sorpresa és que abans de la pandèmia Telmo eren 23 comissions i continuen sent 23. Vull dir que després de tot el que ha passat, tots estan ahí. Sí, no sense problemes, la veritat, perquè imagineu-se una falla, en certa forma, jo mai vull que una falla siga una empresa, mai, ni la Federació de Falles vull que siga una empresa, ni a gent que diu, jo porto la falla com una empresa, jo no vull portar-la com una empresa, l'empresa està dedicada a treure beneficis. Nosaltres estem dedicats a crear felicitat. La falla té que ser un antídot per a la tristor, per a la melancolia, per a, en compte de tindre una vida en blanc i negre, que la tinguem en color. Però certament el factor econòmic és un factor decisiu a l'hora de fer falles. Per què, a lo millor, me preguntava un periodista, per què les falles d'enguany han sigut un poc, a lo millor, menys monumentals que les de 3 anys? Perquè és que en 7 mesos hem tingut que fer el que fem en 12, però damunt en una etapa en què els casals estaven tancats, en què no se feia activitat, en què no es podia vindre loteria, en què les quotes s'han baixat sensiblement. I eren 23 i són 23, estem resistint. No sense problemes, n'hi ha falles que ho han posat verdaderament mal. Però bueno, jo crec que això és un ensenyament també, no? Jo, mon pare em deia, la falla no quebra mai. Podran passar problemes, però la falla no quebra. Sempre n'hi ha algun enamorat de la festa que agarra això i ho reflota. Pues bueno, estem ahí. La veritat és que els presidents i presidentes d'estos 3 anys han demostrat que són uns fenòmenos i que han sabut aguantar les pitjors èpoques de la història moderna. La veritat és que és completament cert, i a mi m'agrada molt això de que la falla no quebra mai. Eixa me la guarda, perquè és de veres que... Això és de mon pare, no és meua. No me la vull atribuir. No. Però sí que és de veres que hem viscut, evidentment, la vida de moltes falles, que pot ser que tingui eixos pics habituals, com en qualsevol vida i en qualsevol societat,
y este y en les Falles pues no podía ser de una otra forma y es el que estén viviendo. En esta plaça de, en la Plaça Major, en la plaça de l'Ajuntament, estem acabant, exacte, no volia molestar-vos molt més perquè sé que teniu més actes i teniu més obligacions, evidentment, a part d'estar ací. Moltíssimes gràcies als tres. Telmo Gadea, president de la Federació de Falles. Gràcies a vosaltres. Extensible, evidentment, a Clara Tortosa i a Cristina García. Moltes gràcies i a tot l'acord major infantil i a la Federació de Falles. Alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, moltíssimes gràcies també per estar amb nosaltres un any més sense fallar. Gràcies a vosaltres per tota la cobertura d'estos dies i de sempre. I Nacho Arnau, regidor de Falles, el mateix. Moltíssimes gràcies per estar un any més amb nosaltres. Pues moltes gràcies a vosaltres i també gràcies per la cobertura que feu de les Falles. I a continuar, veieu ahir el monument i això vol dir que ja comença un altre any i unes noves Falles. Efectivament, comença de nou un any faller a partir d'ací no res, d'ací a partir de la una de la nit, que és quan cremen l'última. De totes formes, no penseu que anem a parar ací, eh? Nosaltres continuem. Una de les grans novetats que volem portar-los este any és que anem a seguir, no anem a fer soles la falla del mercat, com fa tants anys que portem fent-los. També anem a la falla Màrtirs, a veure com cremen la millor falla de primera secció i finalment acabarem amb la millor falla de Gandia, amb la falla Vilanova, que serà la una de la matinada, amb eixa crema, que de segur serà molt monumental i que podran viure, gaudir ací en directe en Telesafor o en els propers minuts. El nostre company José Vicenç està de camí a la falla Màrtirs, estarà a puntet d'arribar i nosaltres, mentre, voldríem recordar-los que estem ací gràcies a empreses que estan del nostre costat constantment. És el cas, per exemple, de Tallers Tot Injecció, que ho tenen tot per al teu vehicle, perquè tenen el servei Boscar de confiança a Palma de Gandia i ara també Tot Injecció en Gandia, front al col·legi Joan Martorell a Beniopa. Demana cita al 96-280-8063 o a la web totinjecció.com. Més empreses que estan del nostre costat, com és Pirotècnia l'Albà, perquè torna a la festa, o estem de festa, o benvinguts a la festa, com ells diuen, de Tracamant, l'héroe més petardo. En Pirotècnia l'Albà ara som la traca, i per a aquestes falles hem preparat tot per als més menuts, des de les bombetes i les bengals, els trons americans, per a que gaudiu d'unes falles, com sempre, a la traca. Recorden, travessera d'Albà de número 17, front a la gasolinera BP, o en latraca.es, celebra les falles amb la traca. Nosaltres seguim, recordem, estem a la plaça Major de Gandia. Estan a puntet d'arribar els nostres companys a la falla Màrtirs. Comença a caure ara una bona, sí que és de veres, comença a ploure, però esperem que siguin aquestes pluges que estan tenint tots aquests dies, que soles són en els intervals en els que no passa res. Estos dies ha plogut sols quan no passava res. Pues ara, entre falla i falla, bueno, pues mos banyem un poquet i no passa completament res, o esperem que així no siga. Crec que el nostre company José Vicenç, no sé si està ja a la falla Màrtirs, està a punt d'arribar, que ja saben que és complicat, que està tot el món, volen que comence, estan tots preparant allí per a que comence la crema, que serà a les 12 en punt, queden 20 minutets per a que siga el moment de la falla que ha guanyat el primer premi en primera secció. Una falla que té com a lema Jazz TV, que representa, no?, eixe ambient musical i també eixos moments de música a les nostres falles, com ens recordava el president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea. Està quedant bé, la veritat. Jo no sé com estaran els fallers i falleres de la comissió de la falla Màrtirs. Segur que estaran ara mateix un poquet patint, m'imagine, perquè està quedant una bona, però que de segur que podran gaudir. Esperem que d'esta crema de la falla Màrtirs, que serà, recorden, al voltant en uns 20 minuts, més o menys, quan a priori està programat que es faci la crema de la falla Màrtirs. Recorden, la falla de Noelia Artés o de Blanca López, que són la reina de la falla o la presidenta de la comissió de la falla Màrtirs, i que estan esperant allí, precisament, per a
per intentar gaudir d'esta crema, si el temps li ho permet, de segur que sí. Estem tots resant també per a que així no córrega. Anem a seguir, si els sembla, amb més... Bueno, ahí tenen, per cert, ahí l'aigua que està caigent en la zona de la falla Màrtirs, de la falla de Màrtirs, que serà la que viurem ara. Però voldria recordar-los que hi ha més empreses que estan amb nosaltres, com és el cas de Saneamientos Martínez. Són distribuïdors oficials de la gamma industrial de Kärcher i ara, estos dies, quan tinguin que netejar el seu cotxe, d'ací uns dies, pues el necessitaran, ja saben, perquè després de la pluja sempre toca passar-li una renta de tal cotxe. I amb la Kärcher al millor preu de la nostra ciutat, pues ho tenen millor que millor, Saneamientos Martínez. A més, també tenen grans descomptes en plats de dutxa, en mampares, en mobles, en complements de roca. I on troben Saneamientos Martínez? Pues fàcil, en Parc Calqueria número 7, en Gandia, evidentment, o poden cridar al 96-287-79-19. Recorden, Saneamientos Martínez. També estan amb nosaltres Excavaciones San Félix. És una empresa, ja vaig a contar-los, que està dedicada, no?, a l'excavació, a la demolició, als transports d'àrids, als serveis de contenidors, amb àmplia experiència en el sector. Disposen de tot tipus de maquinària per a obra civil i també per a obra pública. I poden realitzar desbrossos a parcel·les. Ja saben que si tenen una parcel·leta en Marxuquera i necessiten que els facin un desbrossament de la zona per a poder posar-vos allí, bueno, pues la vostra caseta de madera, per exemple, que queda molt bé, bueno, pues en Excavaciones San Félix ho tenen més fàcil. Són xerradors i valoritzadors de residus de la construcció. A on poden trobar-los? Molt fàcil, al carrer Indústria número 4. On està? En el polígon Alcodar, on estan les grans empreses. A Gandia, si no, pues criden al telèfon 96-287-55-66. Són exactament ara les 23:45. Estem a escassos 15 minuts de la mitjanit, de les 12 de la mitjanit. Està ruixant un poquet, sembla que a poc va amainant la pluja ací en Gandia, en la zona del centre històric de Gandia i els adjacents. Ja saben que acabem de gaudir, de viure una autèntica crema. Bueno, jo crec que ha sigut prou bonica, de la falla de la plaça del Mercat. Ahí tenen ja les restes d'eixa crema que hem buscat de la plaça del Mercat, que ha tingut el moment àlgid, no?, en la caiguda de la figura del gos, quan directament de cara i cap avant queia el gos, han comentat les coses com són durant aquestes falles del 2022 a la nostra ciutat. I bueno, pues, la veritat que també s'ha viscut amb una crema xula, jo crec que prou atractiva. I ara, en uns minuts, si la pluja i el clima ens ho permet, recorden que no, nosaltres no desconnectem, anem a estar així fins a pràcticament la una i pico, dos de la matinada, per a viure les millors cremaes de Gandia. Primer Mercat, després viurem la de la falla Màrtirs en uns minuts i acabarem, si el clima ens ho deixa, amb la falla Vilanova, que recorden, ha aconseguit este any el repòquer, la quinta vegada consecutiva que guanyen la millor falla de Gandia. I la veritat és que estic segur que, si podem parlar, que de segur que sí, amb Alejandro Banyuls, després, quan estiguem a la falla Màrtirs, de segur que ens dirà que no és gens fàcil aconseguir guanyar en 5 ocasions, fins en 5 ocasions, ser la millor falla de la nostra ciutat, la millor falla de Gandia. Cert és que té antecedents que en els que també han passat coses semblants. Bueno, van ser, si no recorde mal, 11 anys que la plaça Prado també guanyava la millor falla de la nostra ciutat. En porta 5 la falla Vilanova. És segur que l'objectiu d'Alejandro Banyuls i de tota la comissió de la falla Vilanova és intentar arribar-se al màxim possible a eixe número, no?, a eixes 11 edicions. Mentre esperem estos últims minutets abans d'arribar a la falla Màrtirs, m'agradaria recordar-los una cosa, i és que en la farmàcia 24 hores tenen molts productes per a poder recuperar-se a la perfecció d'aquestes falles del 2022. Sé que els nostres convidats d'avui no el necessitaran, però Mano de Santo ajuda a combatir la ressaca el dia després.
La composició és un xute de vitamines, de sucre, de sals minerals que recomposen el nostre cos. I la veritat que ho poden trobar, es diu Mano de Santo, i ho poden trobar en la farmàcia 24 hores. Miren, així són imatges de la Falla Màrtirs. La veritat és que la cara trista d'este ninot, d'esta part, amb l'aigua caigent pels ulls del ninot, és una gran demostració de que la pluja potser ens posa un poc tristos, però també... ahí tenen els músics de la Falla de la Comissió Màrtirs, pues ens demostraran i recordaran que la Falla Màrtirs i qualsevol comissió està molt per damunt del clima, molt per damunt de qualsevol situació de controvèrsia, com s'ha demostrat en els últims anys. Però estava jo comentant-los mentre passen la comissió de la Falla Màrtirs amb la seva banda, que la farmàcia 24 hores tenen eixe Mano de Santo, també les pastilles per a l'afonia de Herbalgen, que són de Prana Rom i que els porta aquesta solució per a millorar l'afonia i la veu ronca. Ja els dic jo, els puc assegurar, que en quant acabi el directe me'n vaig a la farmàcia 24 hores per a agafar-me aquestes pastilles de Herbalgen, perquè ja saben que si no el dilluns, quan fem les cròniques esportives, pues les farem amb una veu d'ultratumba, com sol dir-se, i amb Herbalgen pues ja no passa. I és que amb la hematoteràpia els ofereixen una composició infal·lible per a aconseguir eixa millora de la veu després de l'afonia. Recorden, farmàcia 24 hores, en el passeig de les Germanies. Ahí està el nostre company José Vicenç, amb la reina de la Falla Màrtirs, amb Noelia Artés. José Vicenç, com està tot per la Falla Màrtirs? Bueno, ja estem ací, la Falla Màrtirs. De fet, ho hem promès i ací estem amb la reina de la comissió de la Falla Màrtirs. Una xicoteta pluja que tenim ara mateix ací, que és el preludi de la gran crema, Noelia Artés, reina de la comissió. Com estàs? Bé, a veure... Així no... Bueno, acaba tot, imagina que... Sentiments encontrats. Però bueno, estàs emocionada, eh? Normal, normal. Ha sigut un any molt intens. Curte per intens, molt intens. Ha sigut un no parar des del principi, una darrere una altra. Quan et dona contra, hasta així m'ha arribat. Bueno, explica'ns ràpidament, què anem a cremar esta nit ací davant nostre, a peu de falla, en directe ara mateix a Telesafor. Què anem a cremar? Què va cremar esta Falla Màrtirs? Quin monument tenim ací davant? Increïble, a més de veritat, eh? Pues, els gàngsters, Màrtirs fa molta crítica social sempre, entonces... Tenim crítica de tot el que és política, tant d'ací com a nivell nacional. Ens fiquem també molt, fem molta punxa en els polítics d'ací, de la nostra població, perquè és el que més de prop ens toca. N'hi ha una mica igual de tot, també n'hi ha sàtira. Hi ha molta crítica i hi ha, sobretot, un primer premi de la secció primera. I bueno, ara mateix anem a cremar este monument. Vas a cremar este monument junt amb totes les teves companyes de Regnat. Un any inolvidable. Ara parlarem també amb la presidenta Blanca, perquè ella també ens va contar un fum de coses de moment. Elisem, que te'n vagis amb les teves companyes, que disfrutes del que queda de nit, que és molt poquet, però exprimis-lo... No res. A tope. Enhorabona per este any, Mani. Maravillós. Gràcies. Gràcies a Noelia Artés, la reina de la comissió. Ahí tenim en directe esta gran falla que està a punt de cremar tant Noelia com la resta de les seues companyes de Regnat de la comissió de la Falla Màrtirs. Està, com bé estem dient, està caient una fina pluja que, per supost, no té que entorpir ni molt menys la crema d'esta comissió de la Falla Màrtirs. Anem a veure si podem parlar en alguna de... la presidenta de la comissió de la Falla Màrtirs, Blanca López Gavilà, que de segur ens contarà un fum de coses interessants d'aquesta crema 2022. Anem a veure si podem parlar amb Blanca López Gavilà, a veure si la podem tindre. De tota manera, també tenim a la reina infantil de la comissió. Què tal? Molt bona nit. Molt bé. Bueno, tu ja has cremat la teua falla, no? Sí. Ahir la podem veure en cendres, ja convertida en cendres, la falla infantil de Màrtirs. Com ha anat esta crema? Home, pues hem plorat un poc prou. Ha plorat prou, eh? Sí. Vos ha plogut o no? Sí, justament quan anàvem a cremar-la mos ha plogut, però bueno. Més o menys com ara, no? Sí. Bueno, i estes són totes les teues reinetes, no? Sí. Bueno, com s'anomeneu? Olivia. Olivia, Hugo. Hugo. I... Emma. Emma, bueno, Olivia, Hugo i Emma són els acompanyants de... Paula.
Paula. Paula, la reina de la falla infantil de Martis, que ja ha vist com ha fet cendre el seu monument. Ja fa unes horetes. També tenim una altra reina per ahir. Andrea, què tal? Bona nit. Bona nit. Bueno, l'any que ve tornareu a estar així, no? Sempre sereu de Martis. Sí, sempre. Molt bé. I moltes ganes de que continuï la festa l'any que ve més i millor, no? Demà a descansar tots, no? Sí, a descansar. Aneu a dormir prou, no? Sí. Bueno, ha sigut un any meravellós? Sí. Molt bé, pues gràcies a tots i per supost, l'any que ve més i molt millor, gràcies. Ahí estan els més menuts de la comissió de la falla Màrtirs, que ja han cremat la seva falleta menudeta. Tenim més protagonistes i parlarem també amb el pirotècnic que avui va disparar esta falla. Plaça Màrtirs està quasi tot a punt, tot enllestit, falta que arriben simplement els bombers que estaran al caure per a que comenci la crema oficial de la falla Màrtirs. Anem a parlar amb algun encarregat de la comissió per a que ens explique, per a que ens conte com està anant aquesta nit de la crema. Què tal, membre de la comissió? Com estàs? Molt bé, molt bé. Bueno, molt bé. Conta'ns un poquet com està anant aquesta nit de la crema a la falla Màrtirs. Pues estem molt contents, la veritat, de tots els premis que ens han donat i un poquet aguantant l'aigua que està, ens ha pegat un xaparró quan han cremat la falla infantil. Ara estàvem preparant tot per cremar la falla major i també ha caigut un altre xaparró. Bueno, aquestes falles són les falles de l'aigua. És el que hi ha, no? És el que hi ha, però hem d'anar aguantant-ho. Bé, nosaltres el que volem és veure cremar este monument que heu plantat ací este any, que és increïble. Primer premi de la primera secció. Primer premi de primera secció, l'Ingeni Gràcia. Estem molt contents en aquests premis. La veritat és que s'ho vam disfrutar i aquestes falles s'ho vam disfrutar molt. Com anirà la crema? Com creus que prepararan aquesta nit els pirotècnics la crema? O la pluja torpedirà en algun cas la crema? La pluja en la infantil no ha entorpit. El que es fa és, al posar els materials, la traca i després poses un poc de gasolina perquè pugui prendre bé, ne posaran un poc més i com el material que n'hi ha és molt inflamable, doncs diguem que s'encendrà i no n'hi haurà cap problema. Pues esperem que tot siga així i que vagi tot de meravella. Tenim ja el nostre company Marc Oliva, que ja el tenim així. Gràcies. De res. Que vagi molt bé la crema. Moltes gràcies, a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Adeu. Marc Oliva ja està així amb nosaltres. Bueno, què tal? Ja. Està que molt bé, m'ha agradat molt, no ho vaig a negar, i ho he dit abans durant el directe, m'ha agradat molt la crema de la falla Mercat. Com ha caigut el gos? Ha sigut increïble, el gos. Tot el món està esperant d'aquest moment, i així s'ha viscut, jo crec que molt, molt, molt bé. I ara anem a veure com cremarà, si la pluja ens deixa, jo espero que sí, com cremarà la millor falla de primera secció. Amb aquest lema, que m'agrada molt, per cert, ja està bé, que és el lema d'esta falla molt musical, molt dels anys, bueno, del Charleston i de més, amb els músics en la part alta. Dels anys 40, dels anys 50. Exacte, i aquest Charleston, i aquesta música també de Nova Orleans, americana, molt, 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 molt xula. I bueno, jo crec que tenim grans protagonistes també a puntet d'estar amb nosaltres, com és, crec que la presidenta de la falla Màrtirs, ja estem amb Blanca. Passa per a 5 mig, si vols. Per a 5 mig. Blanca, què tal? Bona nit. Bona nit, bé, doncs ara banyam-nos un poquet, esperàvem. Ja no te queda veu, eh? No, estic prou afònica. Bueno, però és el que toco, no? Últim dia de falles, lo estrany és que José i jo tinguem tanta veu, he de dir. Bueno, com has viscut aquestes falles, Blanca? Pues la veritat és que molt bé, han sigut unes falles pràcticament normals, que ja des del 2019 que no teníem, la comissió ens ha recolzat moltíssim, hem gaudit molt, i jo crec que n'hi havia moltes ganes de falles, sinó que ara continuar, han estat molt bé. Què va ser més emocionant ahir per a tu, de preguntar-te? El moment en el que vas fer l'ofrena com a presidenta de Màrtirs o el moment en el que vas fer l'ofrena com a fallera major dels últims anys? Pregunta complicada. No, mira, com a presidenta tenia moltes ganes, la veritat. Les reines, bueno, per tot lo de la pandèmia i perquè les reines, pues les majors són les meves amigues, les infantils són de tota la vida, ha sigut un any molt peculiar i estic molt agraïda que hagin acceptat ser les reines, però és de veres que després quan vam desfilar les falleres majors va ser molt emocionant. Vaig desfilar en la que va ser en mi, en Cristina,
en totes les demés i és que la gent es va volcar moltíssim. O sea, va ser una experiència molt bonica. I jo crec que pregunta obligada a Marc és, ja li ho ha fet a Julián, la crema de la falla de Plaça del Mercat, però ja que he de tornar a repetir perquè, clar, portes molts anys al front de la comissió de la falla Màrtirs. Te queden uns quants més l'any que ve o com està l'assumpte? Mira, porto 6 anys i avui en el discurs he agraït molt a tota la falla i he dit que, bueno, que si algú vol revelar-me que les portes estan obertes i que si valen que continue, pues igual ahí estaré, així que no ho sé. No, no, no està complicat que algú vull a llevar del càrrec, jo crec, no, Marc? Estic segur que l'any que ve serà presidenta un any més, ja veuràs. Ja. Estem a punt de cremar esta falleta, que jo sé que tu li tens molta estima. Ha sigut un any complicat, no? Com es fa per a poder eixir d'esta pandèmia i poder haver plantat una falla que a més ha aconseguit el primer premi de secció especial? Primera, de secció. Perdó, primera. No ens enganyem, no? No volia portar-te jo en ningun compromís. Mira, la veritat és que sí, li tinc molta estima al monument que anem a cremar, perquè la falla, quan va arribar lo de la pandèmia, vam prendre la decisió de contractar els monuments i recolzar els artistes en juny del 2020 i hem tingut que lluitar molt en les quotes dels fallers que ens han recolzat i buscant pues, buenos diners de baix de les pedres. Bueno, ja que dir que han estrenat Casal Nou, Marc. És que clar, és que ha sigut un any complicat. En 6 mesos, ens ho contava Telmo abans, en 6 mesos han sigut 2 monuments, 2 bandes, 2 llibrets, doblete de reines, Casal Nou. És que ha sigut un any supercomplicat. La veritat és que sí, però tinc que agrair a tota la gent que ha estat al meu costat i sobretot en aquests últims de 3 a 6 mesos que, bueno, que ens han esforçat moltíssim per a traure-ho tot endavant. Bueno, la deixem ja a Blanca, que se'n té que anar en les seves obligacions com a presidenta. Gràcies i fins l'any. Moltes gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres. Marc, està tot ingestit, tot a punt. Bueno, una de les grans novetats, no em cansaré de dir, una de les grans novetats d'aquest any, i ens encanta poder fer més cremades. Habitualment fem sempre la crema de la falla Mercat. Este any estem així a la falla Màrtirs, millor falla de primera secció, de primera, José, i... És que ja portem els dies. Però s'ha confós perquè precisament d'ací una estona ens anirem també a la falla Vilanova, amb eixa falla que s'han portat per 5a vegada consecutiva a ser la millor falla de Gandia, seguint la campiona de secció especial. I bueno, jo crec que tenim moltes ganes d'un directe tan xulo com el que estem fent avui. Bueno, hi ha que dir que la falla Màrtirs ha estat en secció especial en algun any que altre i ha estat... jo vull arreglar-ho d'alguna forma, però segur que el que estan veient-nos ara mateix saben que falla Màrtirs ha estat en secció especial i que segur que tornarà molt pront perquè tenen uns grans fallers. Així estan tots ja en les fotos oficials allí en les reines. Exacte, jo crec que podríem arrimar-nos un poquet, si li sembla bé al nostre company Paco, al càmera, cap a la zona on estan fent les fotos oficials també les reines de la falla, de les diferents, pues, reina de la festa, del foc, etc. Perquè és una imatge molt xula la que podran veure en uns minuts segur els nostres televidents, perquè és el moment possiblement més emotiu. Sentia l'entrevista que li has fet a Noelia, que pobreta no podia pràcticament parlar, perquè al cap i a la fi no hem d'oblidar, no?, que reina de la falla hi ha casos excepcionals en els que eres més d'una vegada reina de la falla, no? Però lo habitual és que sols sigues un any. I en el moment en què s'acaben les flames d'esta falla de la falla Màrtirs, pràcticament s'ha acabat el teu regnat. Sí, per a una reina de la falla sí, en canvi per a una fallera major sí que té més actes, és veritat, ja encara Cristina ens ha contat que acudirà com a representant de la ciutat a més actes, però les regines o les reines de la falla sí que acaben avui ja. Sí, la veritat és que és l'últim acte ja, l'últim moment de sentir-se reina de la falla, ja no d'ací, sinó de qualsevol comissió, evidentment. Recordem que hi ha falles que han repetit, per exemple, Mosquit i Grau han tingut en setembre i en març les maieres... La plaça del Mercat mateix amb Elvira. Sí, exacte, o Jardinet, si no recorde mal, que la seva reina de la falla és repetidora també, però jo crec que bueno, l'important és traure la energia suficient per a viure i gaudir de la crema de la tua falla. Bueno, estem veient en imatges en directe com es forma una família, Marc, com es forma en un grup de gent que s'estimen des de la primera vegada que són nomenades reines. Ahí està el ball final, no?, per al colofó final d'esta crema, que té, bueno, pues, un moment màgic com este. Sí, la veritat és que sí.
I si hi ha algo que caracteritza i molt, ahir ho comentava Rocío, bueno, mira el moment ahí també, divertit de les fotos, si hi ha algo que caracteritza molt i està veient-se ara mateix en aquesta imatge, és que les falles unixen fins al punt de crear parelles, crear famílies i tornar a juntar a moltíssimes persones. I així estem veient, per exemple, moltes reines de la falla que estan amb els seus acompanyants, que també en molts casos són també les seves parelles, els seus homes. I al final les falles és el símbol exacte i perfecte de la societat. I una comissió fallera podria ser, en versió xicoteta, una societat tal qual, amb el seu president, que seria l'equivalent a l'alcalde, amb tots els càrrecs, i es demostra també en aquestes famílies que estan creant-se i que fan créixer a la comissió i que tinga futur. I fixa't en este moment, previ a la crema de la falla, com la banda de música és un element fonamental, veritat, és un element jo crec que imprescindible, previ a la crema, perquè és un poc les últimes forces, no? La bateria, low battery ja, que ja no se pot aguantar, però n'hi ha forces encara. Home, és precís que hi hagi forces, perquè no hem d'oblidar que encara que siga l'acte de cloenda de la setmana fallera, no hem d'oblidar que estem parlant d'un dels actes més importants, que és la crema del monument, on tot l'esforç que has fet durant un any es culmina amb el moment més important de la crema d'una falla i d'un exercici faller. Pues tenim precisament a la reina del foc de la falla Martis, que cremarà esta nit este monument, que s'anomena com? Es diu Jastebe. Jastebe. Sí. Realment, bona nit, Maria. Bona nit, José. Realment anem a cremar-la totes juntes, perquè en la falla sempre cremem totes. I, bueno, aquest any és molt especial. Som totes les amigues, junta amb la presidenta, no podia ser d'una altra manera, i amb la padrina. Clar, jo crec que heu fet una pinya, una colla espectacular este any, no? Sí, sí, tant en les infantils com en els pares i les mares dels infantils. Ha sigut un any molt especial, molt curt, però molt intens. Pues ara acabar de gaudir-lo en les teues companyes. Disfruta molt, Maria, en aquests últims moments, instants de la crema. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Ahí tenim a la reina del foc emocionadíssima. Maria, molt, molt, molt emocionada, la reina del foc de la falla Màrtirs, que és... El que té la reina del foc, al cap i a la fi, és que és l'encarregada, no?, precisament prendre foc al monument, encara que en moltes ocasions passa el que ens ha explicat Maria, no?, que per a donar-li la importància a totes les reines, a totes les madrines, el que fan és fer-ho entre totes, totes juntes, també per crear aquesta família de la que parlàvem, no? I així es viurà, no? Ens ho ha explicat ella, no? Que seran entre totes les protagonistes les que cremaran este monument de la falla Màrtirs, que tornem a repetir, que no és moco de pavo, com sol dir-se l'expressió, que és el que ha guanyat en primera secció, i la competència és altíssima, i més en un any com este, i no poden estar més que supercontentes del que han fet la falla Màrtirs. Ja no sols el monument, perquè han tingut un fum de banderins este any. A més, han tingut banderins per tot arreu, és a dir, han optat tot i a tot han pescat alguna coseta. Ara hi ha que esbrinar com dispararà, com cremarà, i quin és un poc el... no sé, un poc la màgia d'esta nit de la crema ací a la falla Màrtirs. Anem a esbrinar com serà esta crema. Els bombers ja estan llestos, ja estan preparadíssims. Sabrem, mira, Marc, sabrem quan comença la crema, quan les mangueres estiguin totalment plenes. De moment estan buides. Per ara es veuen, bueno, no sé si es podrà veure des de casa, però com bé diu, les mangueres estan xafades, doncs fins que no estiguin omplides no comença, això és evident. El que faran, i això sí que és tradició i és com sol fer-se sempre l'inici de la crema amb la traca, és posar-se sempre a l'inici, ho veuran des de les seues cases, amb la típica metxa, no? I això sí que són falles, la música són falles, que tota la comissió, a pesar de saber que ja s'ha acabat, que este any possiblement siga ja, o este acte siga ja l'últim de la falla, està tota la comissió votant, estan tots saltant, estan tots gaudint, estan tots cantant. També és una cançó tan típica com esta. Quan, per cert, s'apaguen les llums, José? Bueno, això denota que està ahí ja, que ja comença, que el castell de foc d'artifici donarà inici a esta crema, com hem vist a la falla plaça del Mercat, amb l'amapola, amb esta xaranga de l'amapola
Fixa't les reines de la falla com voten, com estan bueno, a tope, esperant ja el moment màgic. Com bé ha dit Maria, la reina del foc, van a cremar totes juntes esta falla, este monument, que en breu es podrà convertir en cendres. Fixa't, que alegria tenen, eh? No podem més que contagiar-nos d'esta alegria. Jo estic així, no em veuran, espere, però estic així ballant perquè estem passant-ho superbé, estem disfrutant i, bueno, pues és que es contagia moltíssim lo que está passant en esta comissió de la Falla Màrtirs. Recordem que estan, anem a veure exactament, són les 12:08. Estic segur, deixa'm que m'arrime a la zona de la banda, perquè vull que la gent senga, no?, el que s'està vivint així. Això és falla, això és ambient faller, per favor, és tot vostre. Bueno, impressionant, la veritat. Esta cançó que s'ha convertit ja, José, en un himne de les falles, la cançó de l'Amapola, que a lo millor fa, no sé, i ara parlo sense saber massa, però que a lo millor no estava tan integrada en les falles fa 10 anys, però que ara no hi ha comissió que no canta la cançó de l'Amapola. A més a més, de veritat, i és que ha sigut un contagi esta cançó, perquè contagia, no? Alegria, bon rotllo, i ahí està l'espírit, per exemple, les falles quan la senten, els primers compassos, com se venen amunt, com al final comencen a votar, a ballar, i ahí comença ja el castell. Anem a veure'l en directe. Bueno, impressionant, estos focs d'artifici, este cartell de focs, este castell de focs d'artifici, que encara no acaba, José. Ara sí, Marc, ara sí, faltava el remat final. I ara sí, ja està tot enllestit, estan totes les reines a punt, ja en uns segons, tan sols uns segons, vindrà el pirotècnic amb la bengala per encendre, perquè totes encenguen esa metxa que donarà pas a la traca que encenga la Falla Màrtirs, la guanyadora, recordem, del primer premi de la secció primera aquest any a les Falles de Gandia del 2022.
Estem veient una imatge a través de les pantalles de Telesafor, recorden, per streaming en telesafor.com i en alta definició, i estem veient una imatge de totes les falleres sense deixar de mirar ni un, totes les reines, sense deixar de mirar ni un sol segon el monument que estan a punt de, al que estan a punt de dir-li adeu, i estan totes concentrades. És, jo crec que és molt emotiu també, no?, este moment per a totes elles. I imagina que també parlant entre elles, de dir, bueno, anem a agafar esta metja, no?, de totes alhora, com jo em posi així. Té que ser un moment també estrany de viure, no? Sí, perquè deu de ser molt emocionant. I ara mateix elles volen participar amb la resta de la comissió, però clar, ells són els protagonistes esta nit. Tenen que estar un poc ahí avançades. Estem veient-les en directe com ara mateix estan cridant a les reines infantils per a que participin d'este moment tan especial, un moment en el que només la Falla Màrtirs ho entén. Cada comissió té el seu moment, no?, té la seva manera de viure la festa. I així està, no? Ho podem comprovar. És impressionant. Estem poc avalats, estem poc avalats. Estem veient que la banda se'n compenetra superbé, la charanga en el faller, no? Esa fusió. Mira com ells participen i fan els fallers partícip, no? I ells deuen estar supercansats, però així està al peu del canó. Estan al peu del canó a tope, eh? Esa coreografia que tenen creada entre tota la comissió de la Falla Màrtirs, completament tota la comissió de la Falla Màrtirs, amb la banda d'este any. La veritat que és impressionant. I este és el moment de pujada màxima del moment d'estar on fire, mai millor dit, en la comissió de la Falla Màrtirs. No poden estar passant-se un millor, esta comissió, esta Falla Màrtirs, que estan de segur gaudint i esgotant-los, com bé deies, i aquestes últimes ratlletes de bateria que ens queden en el mòbil, no?, quan el poso, que tan sols el queda un 5% de bateria, e intentes aprofitar-la al màxim. Bueno, però això és el que estan fent ara mateix tots els fallers i falleres, tota la comissió de la Falla Màrtirs, amb la seva banda, que recordem que si tu eres d'una comissió i no vas a un acte no passa res, però és que la banda no pot fallar. La banda té que estar sempre. La banda té que estar sempre, és obligada, perquè és qui dona la xispa, jo crec que és la metja, no?, de qualsevol festa, i més la festa de les falles. Jo crec que s'impregna aquesta il·lusió, aquesta alegria, aquesta manera de convertir els fallers en l'espírit que tenen, no? I perquè a més els turistes que, i la gent que ha vingut, que és moltíssima la que tenim ara mateix ací, com estan tots participant i contagiant-se de la festa dels fallers d'ací, de la comissió de la Falla Màrtirs. Feia un moment un home ens deia, és que soc de Mallorca i he vingut a propòsit per a veure la crema de la Falla Màrtirs. Efectivament, que curiositat, no? Perquè ell s'ha traslladat exclusivament, a més ha caigut cap de setmana. Anem a veure ja la crema, està a punt de començar, Marc, està tot enllestit i tot està ja, mira, veiem totes les reines com agafen ja eixa bengala per a botar-li foc a la traca. Totes juntes, com s'ho ha dit la reina del foc, Maria, que totes juntes, inclús la presidenta. Ahí estem, imatges en directe. Gran moment de l'inici de la crema de la Falla Màrtirs, i aquest roig tradicional de la bengala que donarà inici primer a la traca, i esta mateixa serà la que provoque que es creme. Ahí estan, ara totes juntes, i correguem també, assustades, perquè evidentment no hem d'oblidar, no?, que bueno, és una traca, li posa una metja brau llarga també, evidentment, per a que puguin apartar-se sense problemes. Però ara sí, comença! Increïble, la veritat que increïble. Sona la música, anem a sentir a la banda.
Ahí comencem a veure, José, les primeres flames ja de la crema de la millor falla de primera secció de la falla Màrtirs. Són les primeres flames d'aquest monument, recorden, que té com a nom Just the Best, el lema, i que parla, no, de la música dels anys 40, aquesta música tan tradicional del saxo, del violí, de la trompeta, del piano, i aquesta música jazz tan lliure, que tanta allibera, i que és la demostració d'esta falla. Molt de fum, això sí. Molt de fum, ha costat que es prenguera, però ja està, ja veiem el foc purificador. Recorda, Marc, que avui el que estem fent és purificar tot lo roïn, totes les coses lletges i roïnes que ens han passat, tots aquests anys de pandèmia, tot lo roïn està cremant-se esta nit per a que comenci amb el solstici de la primavera, un nou any. Cuidado, que sembla que està a punt de caure algun dels monuments, algun dels ninots principals, certa zona del Calafalc, no? Que és com se li diu a aquesta zona central d'un monument faller, i és sempre el que més busca la gent, no? És el moment més emocionant, no? Quan aquests ninots grans cauen. Ho hem vist amb el gos. Amb el gos del mercat. Del mercat, com ha caigut una peça. Bueno, ha sigut un moment que jo he patit no sé... Tu estaves prop, eh? Esglai, sí, estava prop. Però bueno, tot ha quedat en un susto. I així estem comprovant com va poc a poc cremant uniformement la falla, el monument. I poc a poc està convertint-se en cendres. Imagina't, Marc, com deuen d'estar ara les reines de la comissió en aquests moments, com deuen d'estar emocionadíssimes veient que es crema ja el seu monument i que a partir d'en uns minuts ja comença un nou cicle, un nou any faller i que ja s'ha acabat este 2022 per a les falles, no? Efectivament, jo crec que a les seves pantalles estan podent observar un contrallum perfecte dels bombers contraposats, no?, amb la llum i amb la màgia del foc d'esta crema del monument de màrtirs del 2022. I com bé dius, estic segur que les reines, qualsevol que sigui el càrrec de les reines, ja sigui de la festa, del foc, de la falla, inclús la pròpia presidenta, la pròpia Blanca, estic segur que estan molt, molt emocionades. I el que és evident és que no es perden ni un sol detall de la crema. No han retrocedit ni un metre. No, estan ben valentes. I el calor ni res, és a dir, no les para res. Ahí estan. A més, està cremant-se molt bé esta falla, este monument, que... Ahí está el último slide, pero sí, sí es cierto que está cremant molt bé. Y a pesar de la pluja, porque está humida, el cartó pedra está molt humit y bueno, es complicado de cremar, pero es veu que le han tirat molt de gasoil y está cremant ara molt, molt, molt bé. Comencem a notar el calor. Mira, se está creguent un dels monuments principals, el calor del foc, perquè estem relativament prop, sempre amb la seguretat suficient que ens diu des dels protocols dels bombers, però, evidentment, comencem a notar aquest calor d'esta crema, però també estem sentint el calor de tota la comissió de la Falla Màrtirs, que està introduint-nos dins de la gran festa que estan vivint tots i totes així en aquesta gran comissió, en aquesta tradicional comissió de la Falla Màrtirs, que cada any en els últims està creixent i moltíssim i en gran mesura gràcies també a aquests 6 anys que porta també Blanca López com a presidenta de la Falla Màrtirs. I que continuarà. Ho ha deixat prou clar, no? Ja ens ha dit que continuarà perquè a ella li agrada, perquè és una fallera de tota la vida. A més, fallera major de Gandia, ha sigut fallera major i continua estant arrelada d'una manera increïble al món de les falles. Ho estem comprovant ara mateix com gaudís com si fora ella una més, no? Mira, José, en les seves pantalles ho veuran. Mira com brillen les peinetes de totes les reines, de totes les falleres que estan davant del foc. La veritat és que està lleig que ho diguem, però les imatges que estem portant-los a les seves cases són autènticament impressionants i, a més, en alta definició, en HD. I no podem estar millor perquè, a més, si no els apeteix banyar-se, doncs es queden al sofà de sa casa per a veure la crema de la Falla Màrtirs i després de la Vilanova. Ja ens veiem nosaltres per ells, no hi ha problema. A més, volem saludar a tot el món que està veient-nos a través de streaming, que sé que molta gent està veient-nos a través de streaming en telesafor.com, a un munt de... a un fum de ciutats per arreu del país i també arreu del món. És a dir, gràcies per estar a l'altre costat a Telesafor, la televisió de Gandia i Comarca.
Bueno, la veritat és que està començant, està continuant, millor dit, la crema d'esta Falla Màrtirs, d'este monument de la Comissió de la Falla Màrtirs, que de veres que està seguint una crema molt correcta, no, podríem dir, molt dins del guió que ha de seguir una autèntica crema. Si és per trobar, a lo millor una cosa que esperava més la gent és que el violinista que estava en el contrabaix, que estava en la zona alta, no ha caigut, és l'únic, a lo millor, però per la resta la crema està molt correcta, molt atractiva per als ulls. Ara no sabem si està caigant-nos pluja o està caigant-nos la manguera dels bombers, el grifo, no? L'aigua que estan tirant els bombers als edificis. No sé si recordes, Marc, la banyà, no? És típica, no? Avui no cal, avui no fa falta. No és necessari. És algo que s'ha perdut i m'alegre que s'hagi perdut. Ixe, quan érem xicotets, jo m'imagino que tu també el passava, sí, José, sí, molt, que, molt. Que el dia de la crema acabaves xopat de cap a peus i s'ha perdut un poc per el control evident i el protocol de seguretat dels bombers de cara que no n'hi hagi ningú tipus de problema, però puc assegurar-te que m'alegre i molt. Sí, jo també, perquè ens ahorrem molts refredats, molts... i, bueno, així el dilluns podrem anar a treballar sense cap problema, no hi haurà que patir ningú ni la... Quantes grips hauran provocat la crema de les Falles fa uns anys, fa alguna dècada? Mira, estan tirant els monuments que estaven als exteriors, això també solen fer-ho, tota la zona exterior, que evidentment no es pot cremar amb el foc central, bueno, pues l'arrimen al centre per a que pugui cremar-se i que no quede ni un sol ninot viu, que és la clau també d'això. Clar, hi ha gent que no ho entén, no? Molta gent està veient-nos des de casa i que no entén per què cremem aquestes obres d'art, no? I al cap i a la fi és que hi ha que cremar per a evolucionar, per tornar a créixer, per tornar a plantar i per a que la evolució de la vida de les Falles continuï. I, en definitiva, ahí el que estem cremant són, com he dit abans, els monuments, lo roïn, no? Lo roïn que ja ha passat i que deixem arrere, a banda. I també vaig a dir-te una cosa, 75 anys de Federació de Falles, no? De Junta Local Fallera. T'ho imagina't haver guardat 75 anys de monuments fallers, no hi ha lloc real que puga guardar, que puga portar la sola. Hi ha que cremar, Marc, hi ha que cremar. Estem veient també en imatges com ja estan cremant moltes comissions falleres de la resta de la ciutat, perquè hi ha un horari, un protocol. A les 11 començaven unes comissions a cremar, a les 12 començaven altres com esta de la Falla Màrtirs, i recorden que a la 1 ens traslladarem fins a la Falla Vilanova per a veure... Mira, oh, ja s'ha caigut ahí el globus que estava flotant fins ara. Perdona que t'ha tallat, però és que està ben... Era un moment de culmen, també. Sí, totalment. Jo crec que és un dels grans moments. I de fons, fixeu-vos com la falla i de fons el castell de foc d'artifici, és a dir, una mescla increïble de pólvora. Bueno, és que què tenim que dir els valencians que estem vivint de primera mà esta festa diàriament, pràcticament. Probablement seria o Falla Corea, és el més probable, Falla Jardinet, o Serpis, que són les tres que estan en aquella direcció des d'aquesta zona, m'imagino que serà Corea, no? Clar, deu de ser Corea per l'hora que és, segons ens marca el protocol de policia local, protecció civil i bombers. A les 12 es cremaven certs monuments, i sí, és cert, la Falla Corea és la que crec que deu d'estar cremant-se també a l'hora que està Falla Màrtirs. I ara anirem a Vilanova. I ara anirem a veure com crema la falla més monumental d'este 2022, d'este exercici del 2022, que sense dubte ha sigut un gran any. Telmo Gadea, el president de la Federació de Falles, ens deia les falles de setembre van ser les falles de la resistència. Les falles del 2022 són les falles del renaixer. El que volem és no posar més cognoms. Volem unes falles normals, tradicionals, habituals, i com sempre les hem viscut, i que no tinguin ningú condicionant extra com les que hem viscut aquests últims anys. Sí, perquè a més hi ha que dir que a partir d'ara ja comença un exercici ja normal. Si tot va bé, que segur que sí, començarà tot lo lògic, no? Lo que és un any o un exercici faller a l'ús, és a dir, amb tots els seus actes, nomenaments, demanaes, tot en el moment que toca, un any ja normal, que tots estem desitjant moltíssim, i bueno, esperem que este 2023 siga l'any que ens mereixem tots els fallers i tots els amants de la festa de les falles, no? Que siga un any ja lògic i normal, que estem desitjant tant i tant. La veritat és que tota la raó del món, José,
tenim moltes ganes de normalitat. S'ha demostrat aquestes falles. Ho hem comentat, no?, en els convidats que hem tingut, tant baix de la falla del mercat com en el set que ens hem muntat. Ho hem comentat amb tots, que les falles el que ens han demostrat, i per això han triomfat tant les falles del 2022, és perquè són el reflexe fidel de que podem estar molt prop d'una autèntica normalitat i una completa normalitat. I les falles ens han demostrat precisament això, no? Que dins dels problemes de les falles i dins dels problemes de la pluja, no?, que això sí que no es pot evitar, sembla que els últims moments de la pandèmia estan vivint-se i ara les falles obrin la porta a un 2022 prometedor i a un 2023 que de segur serà, bueno, un grandíssim any faller i que es demostrarà en tots els carrers de la nostra ciutat. Bé, ara estem veient que ja queda molt poquet d'aquesta falla monumental que teníem davant dels nostres peus, Marc, una falla increïble, la falla de màrtirs, i que ja pràcticament estem veient que està convertint-se en cendra. En qüestió de minuts, com canvia el panorama, no? Ja se nota que la gent ja està cansada, és normal, és un dia llarg, avui dia de Sant Josep, i al final, bé, ja en les últimes flames, pràcticament, la gent està rematant i ja d'ací unes hores, ací no haurà passat res. És curiós, eh? Però és veritat. D'ací unes hores haurà passat ja els camions de la neteja de l'Ajuntament i ací no haurà passat mai unes falles. Es deia Nacho Arnau, regidor de Seguretat Ciutadana i regidor de falles, que a les 6 del matí podràs anar per qualsevol carrer de la nostra ciutat i no notaràs que 6 hores abans o 5 hores abans han sigut falles. És impressionant. És impressionant, també, saps que és impressionant, Marc, que demà, quan ens alcem, ens fem el cafè, eixim a casa, deixim de casa, el silenci sepulcral pels carrers de la ciutat es farà estrany, perquè serà com, no sé, serà molt estrany, però sí, la gent està descansant, a ningú li va patir demà eixir de casa, ni molt menys, sinó que agafar piles, perquè comença un nou exercici faller, comença un nou cicle i la gent ja té ganes de tornar a la normalitat i, per supost, de continuar amb la seva feina i continuar en el dia a dia i, per supost, també en el dia a dia faller, que no oblidem que d'ací dos dies, pràcticament, ja ha dit ho ha avançat Telmo, després de Pasqua ja tindrem noves falleres majors per a 2023, és a dir, ja ho tenim pràcticament tot ahí, tot enllestit. No queda res per a que comence els nomenaments. Ja començarem a veure per Facebook els nous presidents o a les renovacions de presidents. En el cas de Blanca, per exemple, que ja ens ha avançat, que tal vegada continua el càrrec. És a dir, ja veurem com va evolucionant, va renovant-se un poc tota l'agenda fallera per al 2023. I d'ací no res, ja estarem de nou amb presentacions, festival musical, gala de curtmetratges, mascletades... És dir... I a més... No obliden que falta pràcticament... No crec que pugui equivocar-me en excés si dic que tots aquests actes, evidentment, els veuran per Telesafor. Perquè si hi ha una televisió que està al costat de les falles, no és una altra que Telesafor, i a més en alta definició, en alta qualitat. Està ja pràcticament l'esquelet de la falla Màrtirs, estan ja les últimes flames, els últims moments del que és este monument que ha guanyat el primer premi de la primera secció de les falles de Gandia, i ara jo crec que ja les llàgrimes de la comissió de les reines, tant majors com infantils, de la falla Màrtirs, han passat ja a somrises, a abraços, a molta necessitat també de sentir-se molt estimats per tots i totes, per tota la comissió, moltes fotos, evidentment, amb aquests últims retocs, i jo no sé si... Així el que els agradarà fer, perquè antes també es feia i en moltes comissions es fa, és que l'any que ha sigut reina t'emportes un poquet de la cendra per a guardar-te-la per a la resta de la teva vida. Sí, bueno, ara s'han reinventat, sí, és veritat, és cert, s'han reinventat i han fet caixetes, no?, exclusives per a aquestes cendres, per a guardar-les per a sempre com a record. Ja no el ninot, no?, que s'emporta de record la reina, no?, sinó que ara tal vegada només amb les cendres en una caixeta xicoteta ja és un record etern, inolvidable per a tindre ahir en ta casa, en un raconet. Inclús hi ha gent que ho posa en una espècie de búcaro xicotiu o en un lloc estratègic de la casa on denota que ahir
hi havia una falla, no? I aquest és l'emotiu missatge. És un dels canvis que jo crec que també ha estat positiu, perquè quantes cases tindran un monument, un ninot de l'altura de tamany natural que no saps on clavar? Jo sé que prop de tu n'hi ha més d'un. L'hem portat a Telesafone. Per això ho dic, és molt complicat tindre això en casa i ara, en una xicoteta urna, en una caixeta, en un temps, el que és la falla del teu any, i ho pots guardar de la millor forma possible, i a més ho recordes per a tota la vida, perquè és un detall xicotet, però que tens per a completament tota la vida. Hem de recordar la importància, canviant radicalment de tema també, la importància del cos de bombers en tots aquests actes. En carrers com este, o com el que viurem ara també en la Falla Vilanova, la importància ja no sols d'evitar que es creme una flama excessivament gran, sinó també d'anar banyant tots els cantons, tots els cantons dels carrers, de les finques, per a que, per una banda, no es tornen negres per el fum i per la flama, i per altra banda, que no hi hagi ningun accident, i d'ahir que vagin banyant-se constantment els cantons de tots els edificis. Bé, Marc, jo crec que és el moment de posar el punt i final a aquesta retransmissió en directe. El que anem a fer tu i jo és a emplaçar a tot el públic, a tota la gent, a tots els televidents que estan mirant-nos en Telesafor i també per streaming a telesafor.com, que no se'n vagin de les pantalles dels televisors, ni molt més. No se'n vagin, que continuem, Continuem en directe, ens n'anem, ens traslladem a la Falla Vilanova, el primer premi de la secció especial, perquè allí ja estan esperant-nos els protagonistes d'aquesta comissió que aquest any s'ha endut el premi a la millor falla de Gandia. Així que quatre, cinc spots, estem de tornada i els contem tot en directe des de la Vilanova, Marc. Anem cap allà, la falla del Repòquer, la del cinquè any consecutiu com a millor falla de Gandia, anem a viure-la en directe en Telesafor i en alta definició, ja saben que per streaming en telesafor.com. Així pues, publicitat i tornem superràpid. Ja estem, hem arribat, els ho havíem promès, estem en la Falla Vilanova, la millor falla de tota la ciutat de Gandia, i a més per cinquè any consecutiu, l'any del repòquer, deien, l'any en el que una vegada més s'ha demostrat que la Falla de Vilanova ha lluitat per ser el millor monument, i anem a viure la cremà del millor monument de Gandia en rigorós directe amb tots vostès i, evidentment, per tots vostès. José, que ganes teníem, Moltíssimes, hem vingut així escopetats, perquè fixen la trasera que tenim nosaltres. Estem en un lloc, envidiable, increïble, envejable, perquè el fons és increïble, el color, la llum, la força que té este monument, que ara mateix, i en breus minuts, va convertir-se en cendra. Serà l'última falla que hi cremarà la ciutat de Gandia, i ja sí que posarem el punt de final a les retransmissions. En aquest moment són les 12:45. La previsió diu que la falla s'ha de cremar a la 1 de la matinada. Bueno, pot ser que porti alguns minuts de retras, ja saben que hi ha certa dificultat, evidentment, en què arriben tots els bombers i demés a aquesta zona, també Protecció Civil i tots els protocols de seguretat que s'han d'acomplir. Però el que és evident és que ja estem nosaltres així, ja estan vostès així amb nosaltres per a viure la cremà del millor monument del 2022 en la ciutat de Gandia. Un monument que, la veritat, és autènticament impressionant i que, al igual que li recordaven quin era el monument, el nom del monument de la Falla Màrtirs, es diu Aristogràcia i parla, evidentment,
de l'aristocràcia de temps passats i de com estos, amb cert humor i amb certa bufoneria, bueno, pues portaven també la gràcia i l'humor a èpoques antigues relacionades, evidentment, amb la crítica actual, perquè no hem d'oblidar que Vilanova és una de les falles que sempre aposta també per lluitar pels premis de la crítica local. Quants anys ja fa consecutius que esta falla de la secció especial s'emporta el primer premi, Marc? 5 anys consecutius. 5 anys seguits fent de la Vilanova la millor falla de Gandia. El repòquer de la millor falla de la nostra ciutat. I és una feina portada després de molts anys de ser una falla que aposta, per una banda, per, evidentment, el monument és una falla molt monumentalista, però també és una falla que aposta per tindre una organització perfecta del que és tot l'any, amb tot el que comporta també tindre uns counters a la perfecció per a poder portar i tindre 5 anys consecutius la millor falla de Gandia. Estem, ara sí, amb possiblement la persona, per una banda, més contenta del món i per altra també podríem dir més trista del món. Estem amb Blanca, la reina de la falla de Vilanova. Com estàs? Bona nit. Molt bé, la veritat que sí, que estic molt contenta perquè tenim la millor falla de Gandia. Però bueno, tot acaba per a poder començar un altre any, així que tot passa. És aquest moment agredolç, no? El moment en el que saps que s'acaba en gran mesura el teu regnat, però que has viscut el millor regnat que podies viure. Sí, la veritat que sí, ha sigut un any magnífic, el temps s'ha comportat prou bé i la veritat que, bueno, si, també si dura un poquet més, estem rebentats, eh? Anava a dir-te, tens una bota fina, eh? Sí, no puc més. Bueno, també està el president de la falla. Anava a parlar en Alejandro Mayurs, que vaig a preguntar-li, Marc, el que li he preguntat al president de la falla de la plaça del Mercat i també a la presidenta de la falla de Màrtirs. Vas a continuar l'any que ve, Alejandro? Bueno, de moment és un tema prou personal. Ho deixem en l'aire? Sí, de moment és un tema prou personal. Però per què li ho has preguntat a ells? Ah, si continuen ells també, jo no? Jo també si ho he preguntat. Ah, vale. Vols veure, ja saps que tens que veure la repetició. Pensava si les havies preguntat si continuava jo. No. Així cada un la seva falla. No, és un tema molt personal. A mi sí que m'agradaria continuar, però tinc que parlar amb la meva família, també tinc que parlar amb la executiva, la gent que té ganes de continuar, els que no, els que estan cansats. N'hi ha gent que té moltes ganes de fer feina, de seguir treballant. El projecte és un projecte molt xulo, crec que estem fent uns anys molt, molt guais per la comissió i il·lusionat estic, lògicament. I per això val la pena tot, Alejandro? Bueno, ho vaig ficar en redes socials que la moda ara em diu durant tot l'any, de veritat el val la pena, tots els disgustos, les discussions, tal, pues sí que val la pena. Sí que val la pena, no? Sí que val la pena. Bueno, Blanca, jo també volia, parlem també amb Blanca, perquè ha arribat el moment, no, de posar l'encesa d'esta crema. Com aneu a fer-ho? No sé si has parlat també de la teva reina del foc. Com aneu a fer la crema? La crema la té que cremar la reina del foc, això està clar, per això està. I jo vull que la creme ella, i veient-la i molt orgullosa d'ella i de totes les meves reines. La veritat és que cada comissió sí que es deveix que ho fa de la seva forma. En aquesta ocasió serà la reina del foc la que faig la crema. Queden molts poquets minuts. Estàs nerviosa? Com tens el cos? Estic un poquet nervioseta, però la veritat que pensava que estaria molt més nerviosa. Estic en ganes. En ganes? Sí, la veritat que sí, de viure-ho. Bueno, pues això ens encanta. El que no volem és molestar-vos molt més. Més 10 de la nit, estem en directe a Telesafor. Està veient-nos tot el món ara mateix. Quin missatge li doneu al món sencer per abans de cremar la millor falla de tota Gandia? Bueno, que hem pogut en la pluja, que hem pogut en el coronavirus i que, per tant, de les falles no pot ningú. Ara és el teu torn. Ah, que això és el que ha dit Alejandro, ho ha dit molt bé, que isquen al carrer, que faig sol, faig pluja, que isquen i que gaudisquen de les falles tot el món. Bueno, pues Blanca i Alejandro, reina de la falla, president de la falla a Vilanova, moltíssimes gràcies a tots per estar amb nosaltres i a gaudir de veres com toca esta crema de les falles. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bueno, que grans que són de veres els dos, moltíssimes gràcies als dos de veres. És impressionant la il·lusió i les ganes que tenen d'estar així. És sorprenent, ens deia Blanca, no?, que té ganes ja de veres de que arribi el moment de cremar, perquè imagines, m'agradaria que la gent, si pot, tinguera una imatge del que és este monument impressionant que va a cremar-se el dia d'avui. No,
les condicions de la zona on està, que és evidentment una zona privilegiada de la ciutat de Gandia, en el centre històric, en un emplaçament prou tancat, el que provoca és dues coses. Una, que sembla que és un monument enorme perquè ho és, no perquè siga una falsa il·lusió. I dos, que també és de veres que si la falla Vilanova volguera fer el doble de falla, ho tindria complicat. Sí, ho tindria complicat. La veritat és que els carrers no són massa propicis per a muntar una gran falla, però ells ho aconsegueixen, Marc, i és increïble com en tots els dinos que tenen els claven tots, com siga. Jo no sé com ho estudien, jo crec que això és feina d'un enginyer, perquè és increïble com quadra tots els anys i com els quatre cantons, bueno, els tres, millor dit, fan possible que la falla, que el monument, estiga ahí enclavat i d'una forma espectacular i monumental. Bueno, està començant a ploure amb un poquet més d'intensitat. Jo estic segur, confie, que al igual que ha passat fins a este mateix moment durant els 4 dies de falles, és eixa pluja que sols ocorre durant els impassos quan no passa res. Ha passat durant els 4 dies. Va ploure abans dels premis i després va parar. Va ploure una estona durant el dia de les disfresses, que sol ser en la majoria de les comissions. Ahir va ploure un poquet pel matí i un poquet per la nit, però no va impedir l'ofrena. I fins ara tampoc ha impedit la cremada en ninguna de les falles i tampoc ho farà, evidentment, en la de la falla de la Vilanova. Mira, Marc, tenim de fons a la falla de Major de Gandia i falla de Major Infantil. Clara i Cristina, que tampoc volen perdre's esta última crema de les falles de Gandia. Les estem veient de fons. Jo crec que és un moment impressionant el que van a viure les dues falles majors. És l'última falla de la ciutat i elles no se ho van a perdre, Marc. És increïble com aguanten. Els dona igual el cansanci, els dona igual tot. El que volen és compartir amb tots els fallers de Gandia estos últims minuts de les falles de la ciutat. Així que en elles també volem parlar. Anem a intentar agafar-li unes parauletes a Cristina i a Clara, perquè elles... Esperem que ja no estiguin molt cansades de nosaltres, perquè tots els dies després, pobretes meues, però sí, sé segur que ens atendran, perquè són molt amables, una família molt carinyosa, i ara a veure si podem parlar amb elles. De segur que sí. Anem a intentar parlar amb Cristina García, que ja ens tindrà avorrits, però segur que està encantadíssim, igual que Clara. Ja vos tenim altra vegada, sí. És que sou addictives. Clara, eres addictiva. Com estàs? Molt bé. La pluja, el cansanci, dona igual, no? Sí, dona igual. Tenim que aprofitar i anem a acompanyar a Blanca i a Alejandro i a totes les reines. Molt bé. I com està aguantant una xiqueta de 8 anyets? Tot està maramunda. Que té 12. 12, perdona. Madre mía, jo crec que ja és la nit. Ja és la nit, ja són les hores. 12 anyets, està aguantant com una campiona, eh? Gràcies. I com ho fas? Què fas? No sé, jo és que gaudix molt i... pues se m'oblida el temps. Se li oblida el temps. És que... ella, quan està en la cort i ja no està cansada ni està res. Bueno, ja l'última crema, a gaudir de tot, sí, no? Sí. Molt bé. Gràcies. Passeu-ho molt bé. Fins pronte. Gràcies. Vinga, gràcies a les dues. M'he confundit. He dit 8 anys, no, 12 anys té Clara. És que és l'hora, ja són exactament ara les 12:55 minuts. Portem, la veritat, que 4 dies molt intensos de molta feina, també vaig a dir que feina molt gustosa la que estem fent per aportar-los a totes les cases, a totes les persones que no poden estar, que no poden viure les falles en primera persona, no? En directe, en la plana, i nosaltres li portem les falles a totes les cases, i la veritat que és una feina molt enriquidora, perquè després, José, estic segur que a tu també t'ha passat, molta gent el diu, he vist part de l'ofrena i així es li preguntaves a la meva filla, a la meva neta, o has tret en la càmera al meu amic, a la meva amiga, i aquests moments en els que veus que la gent s'alegra perquè has portat a totes les cases, a totes les persones, bueno, és impressionant, la veritat. És impressionant, Marc, de veritat que sí. A més, estàvem parlant de la falla Màrtirs, les ganes que tenia el Jorgori, que tenia, i és que Vilanova no està quedant-se curta, és a dir, un fum de gent vitorejant, aplaudint al president, a les reines de la comissió, cantant, ballant amb la xaranga, i a pesar de la pluja que està ara mateixa, caiguent una miqueta
miqueta de força sí, a esta Vila Nova, a este carrer Sant Francesc de Borja, i a pesar d'esta pluja, nosaltres estem així, a peu de falla, a peu de monument, per a portar-los en directe la crema de la millor falla de la ciutat de Gandia, esta falla de la Vila Nova. Els van prometre, i no mentíem, els van prometre que anàvem a portar sorpreses, que anàvem a millorar any rere any perquè vostès, els nostres televidents, els nostres telespectadors, se ho mereixen tot. I després de ser la primera vegada en la història que fem en directe el bateig, de ser el segon any que els portem en directe totes les mascletades a les seues cases, volíem més, no podíem quedar-nos en això. I el que hem decidit este any, amb molt d'esforç tècnic de totes les persones que estan treballant de debò per a poder portar-los a les seves cases, tot això, volíem més i no volíem quedar-nos sols en fer la falla Mercat, sinó Màrtirs i ara la falla Vilanova. Lo que vas a fer, Marc, si te pareix, és a preguntar al encarregat de la crema com va cremar esta falla. Jo crec que seria interessant parlar amb el delegat de crema per a que ens conte com va cremar esta falla Vilanova. Anem a intentar parlar en algun dels delegats de la comissió de la crema. Hola, molt bona nit. Bona nit. Bueno, com va cremar este monument, este gran monument de la falla Vilanova? Per això el senyor Rafa Maño també ha sigut l'artista en preparar ahí unes coses perquè intentarem que s'agarre la primera. Mm-hmm. Perquè clar, ha plogut molt, no? Està molt banyat i jo espero que sí, que s'encendran. De quina forma aneu a fer? N'hi haurà un castell previ, imagina't. Sí, n'hi ha un castell primer previ que es tirarà i després ja un castellet allí en companyia de la falla encenguem-se ja. Bueno, ja queden pocs minuts per a que comenci. Esperen que, mal que m'ho ha fotut l'àudio un poquet, però bé. Bueno, pues que vaja molt bé la crema, Gràcies. Gràcies. Ahí tenim a un dels encarregats, Marc, de la crema d'esta comissió de la falla Vilanova, que en breus minuts està a punt d'encendre's, que està a punt de començar, Marc. Ens ha dit que començarà amb un castell de foc d'artifici i després, de baix pa cadal, sense pressa, començarà l'encesa d'este gran monument del primer premi de la secció especial. Sí, i han d'estar veuran, no, en les seves cases, que evidentment una de les obligacions per seguretat és que totes les balconades properes al monument faller, evidentment, i com no podia ser d'una altra forma, estan tapades amb una tela ignífuga, una tela que no es pot cremar i que, bueno, pues ajuda també a que la funció dels bombers, bueno, sigui un poc més senzilla també a l'hora d'evitar qualsevol problema en els edificis del voltant. I una altra cosa molt important, que sembla que és una xorrada, però jo he viscut per uno d'estos i ja puc assegurar-te que no és ninguna xorrada, que després les cortines el fan una olor a fum bonica. Bueno. I estes cortinades que tiren, estes teles ignífugues, el que ajuden en el teatre de coses és que no es faci negra la façana, que no t'entre fum en casa i, evidentment, que no hi hagi ningú tipus d'accident. Bueno, parlem amb un dels presidents de la comissió de la falla Vilanova d'anys enrere, que està amb nosaltres. Vicent, com estàs? Bona nit. Bona nit, bona nit. Bueno, tu et portes més experiència que nosaltres ací en la falla Vilanova i saps com crema esta comissió. Què esperem veure a continuació en els pròxims minuts? Però, pel que has sentit, volem fer-ho molt espectacular. Molt espectacular. Això denota... Mira, que veurem què és el que ens prepara el pirotècnic. A veure, sorpresa, no? Home, sorpresa, això sempre ha sigut sorpresa, però enguany, sí, això es té que celebrar. Es té que celebrar i a més és la primera vegada que Telesafor ho va a retransmetre en directe per a tota la ciutat de Gandia. Ja s'apaguen les llums, comença la crema, Marc, no? Encara no? Ara va el xoc. Bueno, com Vicent sou, gràcies Vicent, moltes gràcies. Com se ho sap, La veritat és que estem veient a alguns dels encarregats també de la crema, veiem a Fermí, també està Manolo, està Carlos Banyuls, i estan riguent-se perquè saben precisament el que hi ha, Vicent, i se xoca amb el públic, i se moment de dir, bueno, que sí, que no, que parecía que sí, però no. Bueno, pues són moments també de molta il·lusió, de disfrutar, de gaudir també d'este joc entre tots. Són ara exactament la una en punt. És el moment, està tot preparat. La gent està pitant, està ja desesperada perquè tenen ganes de veure esta crema, està caiguent pluja, tenen ganes de que s'encenga esta falla de la Vilanova, la primera, la guanyadora de la secció especial, i anem a veure com va a reduir-se en cendres este gran monument
que és increïble. No tinc altra paraula per a definir-lo. Sí, sí. I deixa'm fer ressò d'una de les coses, bueno, m'imagino que sentirà, no?, a la gent, bueno, pues també diguem que volen que comença ja, però havíem dit que passaria algo i ha passat, i és que, bueno, sentim com canten campiones, eh? Bueno, el que deia, que de veres que ha parat la pluja just quan està a punt de començar. Havíem avisat que la pluja pot molestar en certs moments, però este any la pluja, el clima s'ha portat a la perfecció perquè sols ha plogut quan podia ploure, llevat del primer dia que sí que va parar un poc les coses, però està portant-se prou bé. Anem a parlar, si te pareix, anem a fer ràpidament una pregunteta a un dels policies locals que ara mateix està ací. Hola, molt bona nit en directe, Telesafor. Com està el dispositiu de seguretat ara mateix ací a la Vilanova per a que creme bé i sense cap de problema ací a esta Vilanova, Sant Francesc de Borja? Está todo asegurado y la policía local y demás, estamos todos en nuestros puntos. Hemos controlado el perímetro y todo bien, y esperando ya que lo enciendan antes de que empiece a llover otra vez. O sea, que está a punto ya de empezar, ¿no? Está a punto. Muchísimas gracias. Gracias, buenas noches. Bueno, ahí está un dels policies locals que s'ha informat de com està el dispositiu de seguretat per a que tot isga perfectament i no hi hagi cap tipus de problema i que esta crema siga perfecta, Marc. Evidentment, s'ha de medir fins a l'últim mil·límetre tota la crema d'una falla tan gran, tan monumental com esta i tan propera, no hem d'oblidar, als edificis que estan tan junts. I, evidentment, tot ha d'estar medit, com dic, al mil·límetre, per a que no hi hagi cap tipus de problema. M'agrada molt, he de dir-te, veure les cares d'Alejandro, de Blanca, de tota la comissió, perquè estan molt feliços, estan molt contents i estan celebrant constantment que són la millor falla de Gandia i que van a cremar la millor falla de Gandia. Anem a veure si ens diu algo la reina del foc. Hola, què tal? Molt bona nit. Hola. La reina del foc serà l'encarregada d'encendre la metxa? La mateixa. I quin moment? Heu somiat això en algun moment? Home, de sempre, sí. Consomiat. Estic ja desitjant-ho. Ja la te toca a tu, eh? Mira, estic tremolant de pensar-ho. Eres conscient de la responsabilitat que tens tu ara mateix? Jolín, no. Mira, si em veus te preguntes, jo me'n vaig, eh? No, el que és evident és que la responsabilitat és evident que està, però el que és més important és que aneu a disfrutar, aneu a gaudir d'això de segur. Sí. I agrair a tot el món que es passa per ací, per veure-ho. Perquè encara no sé si ho veus, però n'hi ha milers de persones. Ojalà ho poguera veure. Segur que m'ensenyaran fotos, però desvaria de que vinguin. Les que no es veuen és les que estan al costat del que tens davant, de la tele, perquè per primera vegada va fer-se en directe per Telesafor, i per tant, ara mateix podria estar tot el món mirant, perquè a través de l'estreaming no n'hi ha part del món en el que no ha cregut. Pues moltes gràcies també a vosaltres per retransmitir-ho. No? La reina del foc, que vagi molt bé, que gaudis que aquest gran moment que vas a tindre ara mateix i sobretot que acabes de passar unes grans falles. Segur que sí, moltes gràcies. Així és, bona nit, que vagi molt bé. Ahí estava la imatge de la reina del foc de la Vilanova, que ell serà l'encarregada d'encendre esta falla. No volíem posar-la excessivament nerviosa, és el moment previ, no? És la gràcia també un poc d'esta situació, però evidentment és una responsabilitat perquè dins de la situació de que tampoc ell ha organitzat la crema, per això estan els delegats de falles, delegats de crema, però és de veres que ella és la que ha d'encendre aquesta primera flama i de segur que jo em posaria super nerviós, no sabria massa bé si em tremolaria la mà o no, però elles ho fan a la perfecció i bueno, és una alegria. Jo estic segur que queda res per a què comença això, José. No queda res, ens ho ha avançat el policial local responsable, així a la falla de la Vilanova, ens ha dit que en breus minuts comença primer un castell de focs d'artifici i tot seguit començarà ja la flama a encendre, la traca, millor dit, que encendrà, mai millor dit, esta monument falla. La reina del foc s'acostarà a la metxa, que la vegem en imatge en directe. I dona't compte, Marc, no sé si t'adones, de la gent que hi ha a les façanes dels voltants de la falla del monument. Com, bueno, ahí estan ara molt bé, però d'ací un rato... No, a dir-te, jo no sé. Jo ara sí, una alegria de vivir total.
però jo no sé si m'atreviria a estar en aquest lloc on estan ells. Estan ara, bueno, a més, fent un joc de llums, que per cert es recupera en la zona de darrere, i estic segur que una vegada comença la mascleta, o sea, els jocs d'artifici, vull dir, i els focs d'artifici i després la crema, estic segur que, bueno, s'apartaran, perquè el calor serà tremendo, la calor serà molt insoportable i és complicat que puguin estar en aquesta zona, però mentrestant estan gaudint, estan passant-se superbé. Estan passant bomba. A més, hi ha que recordar que és l'última falla de les 23 que es planten a aquesta ciutat que va a cremar-se, la qual cosa, pues, ja sí que posa punt i final a aquest cicle festiu que va començar, recordem, el dia 6 de setembre, quan comença el nou cicle faller express, i ja estem així a dia 19 de març, bueno, ja 20 de març, sí. Ja seria 20, i estem en directe a Telesafor per primera vegada a la comissió de la falla Vilanova per oferir-los el que tot el món vol veure, la crema d'esta comissió. Jo no sé, José Vicenç, si eres conscient, i si ho penses bé, se te posarà la pell de gallina, de lo privilegiats que som. Sí. Estem en una zona hiperprivilegiada, ho hem estat en el mercat, ho hem estat en Màrtirs, ara ho estem així, estem en una zona brutalment privilegiada i anem a viure la crema de la falla Vilanova amb unes ganes brutals. Però tot això és per a que vostès també puguen viure-ho des de les seves cases, si, pel motiu que siga, si no els apeteix baixar o simplement perquè no poden, pel que siga, bueno, pues que puguen viure la falla, la crema de la millor falla de Gandia, com no s'ha fet mai en Telesafor per primera vegada, i evidentment no podem estar més que contents. Sí, estem desvanits, i això que estem banyats, estem mullats, però dona igual, nosaltres estem així perquè ens agrada, perquè volem que tot el món vegal que va passar així, que va ser espectacular per primera vegada, l'única televisió que va fer-ho en directe, i és un goig, no?, el poder dir que estem així, amb este monument de peu, de moment, al qual ja li queden molts pocs minuts. Bueno, ja estan els bombers rodejant la zona, jo m'imagino que estarà tot a puntet de començar, ja s'han posat els cascos, tots els bombers també, per a poder, des de les seves cases no podran veure perquè està just darrere i ho tapen, però sí que és de veres que està la zona ja prou controlada. Jo m'imagino que tardarà 0, com sol dir-se, en apagar les llums una vegada més, esta vegada ja sí, la definitiva, la bona, per a poder donar inici. Veiem com Alejandro Banyuls, el president de la Comissió Fallera de la Falla Vilanova, està molt content per una banda, però per altra, a més, sense parar de mirar el monument, pegant-li voltes, li ha pegat jo crec que ja 50 voltes en esta última hora al monument de la Falla Vilanova, perquè per una banda, jo parlava, és l'alegria, no?, de cremar la millor falla de Gandia, però per una altra no hem d'oblidar que és un moment també de tristor, no?, perquè s'acaba un exercici, recordem, l'exercici més curt de la història de les falles de la nostra ciutat, de tan sols 6 mesos, i bueno, comença un nou que començarà a partir de demà, no, perquè anem a donar-los descans, que descansar. Però el dilluns Telmo ens deia que ja tenen reunió per a programar les falles del 2023. Encara que en una entrevista que van tindre amb representants de la Federació de Falles de Gandia, ens van contar que el dia 20 precisament no és el seu dia de descans, sinó que és el dia que més treballen tal vegada, perquè tenen que arreplegar un funt de coses, tenen que organitzar un funt de coses, i la federació, l'equip de la Federació de Falles de Gandia, demà dia 20, tenen un gran dia d'esforços, és a dir, que no acaba així, però malauradament tindran que esperar uns dies, no?, per a poder descansar del tot, però suposa que la setmana vinent sí que ja descansaran, i ja està començant a ploure molt, la qual cosa denota que ja va començar. Mira, fixeu-se, no sé si ho podran veure les seves pantalles, però ja li han donat la metxa per encendre, no?, el monument. Jo m'imagino que també és per a fer-se les primeres fotos. En breus moments apagaran les llums, però el que és evident és que el pirotècnic ja li ha donat a la reina del foc de la falla Vilanova l'artilugi per a que comence de veres la crema d'este 2022, del millor monument del 2022 en la ciutat de Gandia. I no hem d'oblidar, veiem abans a diversos presidents, s'ha ajuntat Javi Ripoll també, que és un dels presidents que està dins d'aquests 5 anys consecutius. Recorden que va haver una alternància, primer va començar Alejandro Banyuls, després va entrar Javi Ripoll i va tornar Alejandro Banyuls posteriorment.
per a complir aquests 5 anys consecutius guanyant la millor falla de Gandia, i que estic segur que si li preguntes a ells et diran que l'any que ve aniran a per més inclús que este any. Sí, sí, no, a més ens ho van avançar un dia que vam parlar amb la comissió, ens va dir que per supost que van ajudar a per més primers premis, que van estar a tope, i bueno, ara sí que anem a veure el castell de focs d'artifici, que serà la primera part d'esta crema que anem a veure en directe a Telesafor. Primer, el castell de focs d'artifici, espero que no tardem massa perquè ja la pluja comença a ser una mica molesta, sobretot per al públic que està així congregat, la qual cosa jo crec que la gent que està veient-nos a la Telesafor estarà millor que estarà millor que ningú, perquè va a gaudir d'esta crema en directe gràcies a nosaltres i, per supost, sense banyar-se i sense patir cap problema, no? I tranquil·lament en una manteta en el sofà, que s'estaria molt bé. Però és molt d'enveja. Però el que és de veure és que a les nostres esquenes sí que és de veure és que es veu una manta de paraigües, com no podia ser d'una altra forma, però el que no es veu, ja puc assegurar-te, és que així algú es rendisca. Completament ningú va rendir-se, perquè la pluja no és un impediment per a les falles. La pluja no és un impediment per a que un faller amb sentiment i amb cor faller vagi a perdre's la crema de la millor falla de Gandia. I, evidentment, traurem paraigües, ens taparem un poquet més, però no perdrem la gràcia ni la il·lusió per veure cremar la millor falla de Gandia. Vicepresident de la Federació de Falles, què tal? Hola, José Moreno. Francisco. Com van els ànims, les forces, com ho portes? Com tots els dies, amb molta gana, molta força i pensant ja en com tinc que gaudir els pròxims dies de feies. A més, ja ens han dit des de la federació que demà precisament vosaltres no descanseu, és a dir, el dia 20 és un dia que també teniu feina, no? Sí, demà realment el que farem és desmuntar les flors de la Mare de Déu per el dilluns ja desmuntar-la del tot i retirar-la de la plaça. Pues ara començar a treballar i a que aquestes noves falles del 2023 pues siguin en realitat d'una forma ja normal també, no? Esperem que sí, perquè el Covid, la guerra, l'oratge, realment no ens acompanya res, no tenim sort. Bueno, però els fallers ho han tret avant, a més en unes grans falleres majors, millor impossible, no? Impossible, millor que hi és ningú. A més de veritat. Vamos, un record de feia major immillorable. Done fe. Ho sé. Gràcies, adéu, bona nit. Francisco Martínez, des de la Federació de Falles, ja ens ha avançat, Marc, que demà tenen feina, tenen molta tasca que fer, perquè tenen que arreplegar tot el monument, i totes les flors, millor dit, i tot el que les falles deixa per un costat o per altre. Sí, és que no s'acaba, evidentment, ho parlàvem fa un moment també, amb els operaris que estaran durant tota la nit netejant la ciutat, però ja no sols això, com bé ha dit Francisco Martínez, el vicepresident de la Federació de Falles, també està la Mare de Déu encara en la plaça Major, en la plaça de l'Ajuntament, amb tota l'ornamentació que li van posar durant l'ofrena, i evidentment s'ha de desmuntar, s'ha de llevar, s'ha de portar tot al lloc de destí per a que estiga en bon recaudo, com sol dir-se, per a que l'any que ve estiga en perfecte estat i tornar a traure-la al centre de la ciutat de Gandia i tornar a viure unes falles de la millor forma possible. I el que tots esperem és que, ho dèiem abans, i ho deia Francisco també, no? Covid, guerra, climatologia, però que ningú para les falles. Ja no les de Gandia, a les de Gandia, a les de València, a les de qualsevol municipi que visquen les falles en primera persona, i estem demostrant-ho clarament. I una altra cosa que em sembla molt important també de fer menció, ho vam parlar en setembre, ho vam parlar molt en setembre, eren les falles de la resistència. Tot el món, els savis, entre cometes, deien que després d'aquelles falles anàvem a tindre una onada espectacular per culpa de les falles de contagis de Covid, d'augment d'incidència, i res més lluny de la veritat. No va ser així, perquè si hi ha algun sector responsable, per una banda, el sector faller, i per altra, la societat gandiana o la societat valenciana, molt responsable en tot moment. Això per una banda, i per altra, que si no va passar en aquell moment, tampoc passarà ara, perquè som molt responsables i estem vivint unes falles amb cura, amb responsabilitat, amb molta diversió, però també amb ganes de que tot passi i viure unes falles, com dèiem, sense cognom.
Em fas avorronar, Marc, de veritat, aquestes paraules que dius. Bueno, tens tota la raó, la veritat és que sí. El treball insuperable dels fallers ha fet que ara mateix estiguem nosaltres així, que ara mateix estiguem veient este monument així plantat, és a dir, l'esforç, la dedicació, perquè molta gent es dedica, aparta molta feina personal per a dedicar-li a la falla, i això és de valorar moltíssim, perquè gràcies a aquestes persones, ara mateix aquest monument està allà dalt, i ara mateix podem celebrar les falles a la ciutat de Gandia. Alejandro deia, quan li hem preguntat, ha dit, la meva dona em preguntava si això em val la pena. Jo pensava que anava a dir, la meva dona em pregunta si estime més a la falla o a mi, perquè el temps, les hores que ocupen la vida d'un president d'una falla com la falla Vilanova, o com qualsevol falla de la nostra ciutat, de les 23 comissions, és molt gran. I ha d'estar tota la família molt unida, perquè si no és molt complicat. I aquestes coses precisament el que fan és demostrar que el goig per les falles és insuperable. No hi ha res pràcticament que supere ser president d'una falla, no? En aquest cas estem així, però com podríem estar en qualsevol altra. I bueno, ens encanta viure i sentir com viuen les seves falles. Fixa't que estan ja desplegant, perdona, les mangueres, els bombers. Estem a punt de començar la crema de la falla Vilanova, eh? Ja que diré als nostres caps que dilluns no anirem a treballar perquè tindrem una grip important. Pulmonia. Ara mateix estem remulladíssims, el meu company Marc Oliva i jo, perquè... Ens han fet una foto ara mateix, mentre estàvem així parlant, ens han fet una foto i m'he fixat com ha mirat la pantalla de la càmera, després de fer-nos la foto, ja ha fet, uf, com esteu de banyats. Bueno, és lo que hi ha, és el sacrifici que fem també nosaltres perquè tot això arribi a les seves cases. Exacte. Perquè ens agrada parlar d'això, de música, d'esport, i sempre volem que tot arribi a les seves cases, perquè l'esport està sempre al costat de tot el que faig a la nostra ciutat i a la nostra comarca. I això es demostra dia rere dia, eh? Efectivament, Marc. Així estem... Encara que ens quedem sense veu. Estem així, eh? Encara que el dilluns a la ràdio no podrem parlar, però ens dona igual perquè haurà sigut per un bon i gran motiu. En breus minuts, ja sé que sí, ja queda molt poc. Ara mateix el rellotge marca la 1 del matí i 17 minuts en directe. Se ho estiguin comptant a Telesafor i per streaming telesafor.com tot el que està passant a esta falla, última falla de la ciutat de Gandia en cremar la comissió Falla Vilanova, primer premi de la secció especial. Recorden, una secció especial molt treballada, molta competitivitat i que un any, de nou un any, per cinquè any consecutiu, esta falla aconsegueix el primer premi. Campiones, ens posen un paraigua si vaig, gràcies, te agraeix moltíssim perquè sí, la pluja ja es fa una mica insuportable. Esperem que en breus minuts comence ja el castell de focs d'artifici que siga el preludi de la crema. I ahí està? No, encara no. És una falsa alarma. Els veïns de la falla Vilanova. Jo voldria aprofitar aquests minuts que resten abans de que comence per a no oblidem agrair tot el cos tècnic que tenim en Telesafor, en el grup Radio Gandia. De veres, em sembla encomiable tot el que han fet. Recordem, un directe al voltant de més de 2 hores per a l'entrega de premis, amb el bateig inclòs, un directe al voltant de 5 hores i quart ahir durant l'ofrena. Avui portem al voltant ja de 3 hores de directe per a que no es perga completament ningú tot el que passa a la nostra ciutat del Montfaller, les mascletades, començant per la del Grau, totes les que s'han viscut en Gandia, fent també les de València, i tot això és gràcies al cos humà, al cos tècnic que tenim en Radio Gandia, en el grup Radio Gandia, perquè sense tots ells, començant pel primer i acabant per l'últim, sense tots ells això no seria possible. I nosaltres, que al final som els que estem així, sense callar-nos ni un sol segon, bueno, pues som l'últim eslabó, no?, d'un grandíssim grup humà que fa que tot això siga possible, que pugui arribar a les seves cases a la millor qualitat. I si hi ha algun xicot de terror, entenguen, bueno, que és complicat i és molt difícil fer tot este desplegament tècnic, i sempre pot passar alguna cosa, i més baix la pluja, però sempre està arribant tot a casa. Sí, i a més, hi ha que dir que també el retras, l'hora, també és perquè esta falla està enclavada en un lloc molt complicat, molt difícil, hi ha que extremar molt les mesures de seguretat, els bombers, tots els equips de bombers pràcticament
concretament del cos de Gandia estan així, perquè hi ha que estar vigilant les façanes dels edificis colindants a la falla per a que no passi res, no passi ningú tipus de desgràcia i que se pugui cremar amb normalitat i amb una efectivitat com que segur serà. I, bueno, ahí estem veient ja com està tot preparat, els bombers ja parlen entre ells per a que estiga tot ja preparadíssim, per a que comence ja d'una vegada esta crema de la falla Vilanova. Primer premi, secció especial, no ens cansem de dir-ho. És la millor falla de Gandia, igual demostrat amb el gran monument que tenim d'ací davant, un privilegi que tenim, Marc, increïble, no? Estar ací en directe, a peu de falla, veient, junt als fallers, per supost, de la falla Vilanova, esta crema de la falla guanyadora del primer premi. Esta falla que s'anomena, si no recorde mal, com s'anomena? Aristogràcia. Aristogràcia, molt bé, Aristogràcia. Jo crec, bueno, és evident, no?, per tot el motiu, no?, el lema de la falla, per tot el que... Jo el que tinc ganes de dir és de saber què passarà amb el ninot principal, no?, amb el calafal i el ninot principal, que està en la zona més alta. Quina serà la direcció de caiguda d'aquest ninot, que serà de segur un dels grans moments, a l'igual, no?, que el ninot, que la duquesa, no?, entenem, vestida de rosa, la de verd o la de groc, o l'home també que està enganxat, fixeu-se, tan sols dels peus un poquet, i per tant, la caiguda quasi que està assegurada, veurem com es viu i com ho viu la gent, que estic segur que sentirem aquest tradicional oh, no?, que passen totes les falles. De moment el que tenim ganes de sentir és el tron ja del castell de focs d'artifici, que comença quan abans, que comença de seguida, i així podem veure la crema d'esta falla de Vilanova, perquè està ploguent, està caient molta pluja, i els assistents així a esta concentració de la falla Vilanova, imagine que tindran ganes de que comence i de veure cremar. Sí, sí. Enrique, perquè així l'ambient no cessa, encara que la pluja estiga, l'ambient està en tot el món en ganes. Sí que és de veure que xiulant, algun que altre, ara menys, però tots tenen ganes. En la zona de darrere, les càmeres no crec que arriben a veure un altre, com estem un poc més apartats, sí, però l'indicatiu que ens contava José Vicenç ja s'ha produït. La manguera ja està inflada, ja té aigua. Això és senyal de que ja està aquella zona ben preparada. Ara falta que la manguera que tenim just davant li passi el mateix, s'unfle, i en aquest moment sí, segur que ja quedarà res, segons, per a que comence la crema d'esta falla Vilanova, 5è any consecutiu. Mira, ara ens veuran, han passat per davant un poc, perquè... Espera, que venga, tenemos así al pobre nuestro asesor, podrían decir. Pobre, sí, que... Es voluntario, ha vingut, ens ha vist pasar un poco mal y nos ha dicho, vamos a posar-vos un paraigua. Pobre, muchísimas, muchísimas gracias. Muchísimas gracias por el detalle, porque la verdad es que la pluja es constante así a este carrer Sant Francesc de Borja. De seguida s'apagaran les llums, la llum principal d'esta falla, d'esta comissió, que farà que doni ja sí que sí d'una vegada inici a esta crema de la falla Vilanova. Moltíssimes ganes. Tenim ja els bombers ja pràcticament preparats, estan veient també part de l'ambient, estan veient les falleres majors de Gandia, amb el seu home, també amb el vicepresident de la Federació de Falles, està també el president de la falla, Alejandro Banyuls, tota la família al complet, podríem dir, està tota la part de l'acord també per darrere, l'acord de les falleres tan major com infantil, i evidentment és que no podíem perdre's. Em consta, no?, ens ho deia Telmo també, que no hem volgut perdre's la crema de la seua falla, no?, de la falla Prado, després de viure la falla del Mercat amb nosaltres, després han viscut la falla Prado i ara ens han vingut cap ací, també per a viure esta crema, que de segur serà en part també històrica, per diversos motius, però un d'ells per ser les falles més curtes de la història de la nostra ciutat, que venen precedides, no oblidem, de les falles, o l'exercici faller és el que em referís, més llarg de la història de la nostra ciutat. Ha sigut uns contrastos brutals i que han provocat que, per exemple, una falla com la falla Vilanova, ho dèiem també de màrtirs, no?, però la falla Vilanova és que ha tingut que muntar un monument brutal, bestial, per dos vegades en 6 mesos. Fer un llibret que en 2 ocasions ha sigut premiat amb banderí,
en menys de 6 mesos. Dos emissions falleres premiades en més de 6 mesos. Dos informatius fallers. Dos bandes contractades amb el pressupost que això repercuteix. I tot en un temps rècord, i és molt d'alabar. En aquest cas, a la Falla Vilanova, perquè és en la que estem i parlem d'ella, però exactament amb les 23 comissions falleres. Ens deia Telmo, bueno, ja estan encenent l'aigua, ens deia Telmo que algú li havia dit que aquest any el nivell havia baixat. I és que no hem d'oblidar que... Apaguen les llums, Marc! ...són 6 mesos. I ara sí, sembla que està a punt de començar, José. Bueno, pues jo crec que ja és el preludi de que comença aquest castell de focs d'artifici per a que esta aristocràcia comence a encendre's en flames i a consumir-se en la festa més gran del món que s'anomenen les falles. Patrimoni material de la humanitat, no s'obliden. És una de les festes més importants del món, com bé ho diu eixe anomenament. I anem a gaudir de la crema d'un dels moments culmens i més importants d'eixa festa i del monument més important d'esta ciutat d'eixa festa. Exactament, ja acaba esta festa avui, 19 de març, bueno, ja 20 de març, i comença el castell de focs d'artifici. Impressionant, aquest castell de focs artificials que acabem de viure ací a Telesafòria i vostès a les seues cases. Ja està tot enllestit ara ací, fan la il·luminació de nou, Pere, que no s'assusta la gent, no es preocupen, que és simplement per a poder posar els últims retocs del combustible que ajuda també a cremar, no es preocupen. Si hi ha una cosa que sí que ha passat ja, és que ja estan totes les mangueres unflades, José Vicenç, i per tant això és que ja està a punt de començar. Això és que està a punt de començar, a més, estem veient ja com estan posant gasolina els delegats de crema d'esta comissió, la qual cosa ja fa olor des d'ací a gasolina, fa olor ja perquè ja està pràcticament tot. Ja la reina del foc i totes les demés reines de la comissió s'aproparan amb aquesta metxa per a encendre en directe la falla, última falla, recorden, en cremar ací a la capital de la Safora, Gandia. Les falles del 2022 estan a punt de posar punt i final i ara sí criden a les reines. Estan dient va, vingau, que això comença ja, ara sí. Comença ja el que és la crema de la millor falla de Gandia, José. Que ganes. Que ganes tenim. Ja està ahí la vareta màgica. I ara sí... S'apaga la llum! S'apaga la llum! I comença la reina del foc. Que emoció té la reina del foc, ja ens ho ha dit abans en una entrevista que l'hem fet, que és el moment més somiat de la seva vida, que avui va fer realitat, encendre la millor falla del 2022. Estem veient en imatges precisament la reina del foc de la falla Vilanova, acompanyada, bueno, per Geli Moragues, que és una de les delegades també de crema i de falla de la falla Vilanova, també per a que tot isca correctament, ho tenen tot mesurat al detall, al mínim detall, i ahir ara en seguida veuran l'encesa d'aixa metja, que és la que portarà a la fallera major, a la reina del foc, perdó. Ahí estan sentint com criden el nom de Sofia. Ella s'arrima sense ningú tipus de problema. I ara sí, tot a punt per a que comence
La crema, ahí tienen l'inici. No saben si s'han encès del tot bé. Seran a correguems. Ha hagut un xicot de problema. Torna la reina del foc. Ja saben, els problemes de tindre por de que t'explote algo, però no, jo també estaria ahí ben nerviós, ara sí. Per segona vegada va intentar-ho, anem a veure si ho aconseguís, ara sí. Nervis, segur que sí. Anem a veure moments interessantíssims. No. Altra vegada, altra vegada. I així, ara està un dels membres de la comissió és l'encarregat. Pot ser que estigui un poc banyada. Ara sí, comença! Bueno, hi ha algun xicotet problema. Anem a veure com solucionen. Com solucionen esta situació complicada. És que no hem d'oblidar que ha plogut prou, ha plogut prou. I està, la situació és complicada de produir, de cremar. Estan intentant veure com solucionar este xicotet problema, però que no oblidem que no deixa ser un xicotet problema, que segur que li trobaran solució, perquè si hi ha algo que no pot passar és que quede sense cremar la falla de Gandia. Esta falla té que consumir-se demà pel matí, no té que haver res així plantat, tot el contrari. Té que ser un carrer normal i corrent, la qual cosa denota que té que cremar-se sí o sí. Anem a veure si se poden solucionar aquests xicotets problemes. És normal, ha plogut moltíssim, ho ha fet durant tota la nit, pràcticament, i ha fet mermar. Ara sí... Ara anem a veure com solucionen el problema. Estan arribant a aquesta zona que s'havia quedat parada. A veure si arral de fer aquest inici. Ara sembla que sí. Comença de nou esta traca. Estan tenint molts problemes. És que està molt banyada. Està molt, molt, molt banyada. I els va costar, Precisament per aquest motiu de la pluja, no? El que està provocant també cert fum. Però... a veure si aquesta és la definitiva. Continuen amb els problemes, José. La veritat que no voldria estar... no voldria saber el sentiment que tenen ara també els delegats de la crema, que evidentment estan preocupats perquè la situació, com poden imaginar, és complicada i és angustiosa també per a ells. Sí, jo imagino que aquests problemes seran solventats per el delegat de crema i per suposo que els membres de la comissió que aniran cap a algun lloc per a solucionar d'algun altre extrem de la falla per a poder encendre-la. Ara sí! Anem a intentar. Ara sí, ara comença la crema, ja ho tenen en les seves pantalles. Anem a sentir-ho. Primer premi de la secció especial, falla Vilanova. Bueno, està començant, està començant. Ara sí, poc a poc. Acaba este castell de focs d'artifici. Ja es veu per l'interior, ho veuran en segons, que l'interior de la falla sí que està completament encesa. Falta que s'agafi del tot, han provocat, han treballat per a que així ho córrega. Estan esperant
que aquestes flames comencen a agafar tot el calafal de la falla, tots els ninots del voltant d'esta zona central del monument faller de la falla Vilanova, i de segur que en seguida començarem a veure certes flames. Ja està el foc prenent des de baix cap amunt, com bé ens han dit abans, ja està començat a fer foc, i de seguida veurem com s'encén pràcticament tota la falla i veurem la part central com cau, de quina manera cau. Mira, ja comença. Mira les flames. Ara sí està en el moment més important de la crema de les falles del 2022. La falla de la Vilanova, la millor falla de la ciutat, està completament en flames. Estan vivint aquest moment de purificació fallera en la millor falla de la ciutat, la més monumentalista, la més gran, la més important de la ciutat este any, i la que ha aconseguit per cinquena vegada consecutiva ser la millor falla de Gandia. És impressionant. Comença a fer calor, José. Ja comença, per tenir, també tenien ganes de que fera... Sí, la veritat que sí. Es ve bé, també, I recordem que ja comença la primavera, el solstici de la primavera, quan cremem les falles el 19 de març, o bé ja 20 de març, com és avui, a la 1:36 de la vesprada a Telesafor, la televisió de Gandia i Comarca. Si ho estem contant per primera vegada en directe per a tot el món, a través també de streaming a telesafor.com. Gràcies per estar a l'altre costat. Gràcies per estar veient esta crema en especial directe ací a la falla Vilanova, falla guanyadora de la secció especial. Sembla, no?, que tota la zona esquerra de les seves pantalles, dels seus televisors, la zona esquerra de la falla està cremada. La de la dreta sembla que li està costant un poc més. No es preocupen, que s'agafarà. I mentrestant continuem vivint ací, vostès amb nosaltres, nosaltres amb vostès, en primera persona, la crema del monument faller de la comissió de la falla Vilanova, que, bueno, encara que li hagi costat un poc, al final sempre és un èxit, evidentment, a pesar de que inicia potser un poc més costós, però mira la força de les flames, com està golpejant, té tota la zona esquerra de la falla. També té a veure l'aigua, és a dir, els bombers tenen que mullar en la zona on hi ha foc, perquè si no, no s'acaba d'encendre bé el cartó o pedra, no? Tal vegada costa un poquet més perquè al mullar i al estar ja empapada per la pluja i a més els bombers estan mullant la zona que no està cremant, pues costa un poquet més de que s'encenga, no? El que és evident és que les tasques, no?, que estan fent els bombers en el dia d'avui en esta falla, entre altres coses ajuda a que no hi hagi ningú tipus d'accident. Ho mencionàvem abans i no ens cansarem de repetir-ho per la importància que té que tota la zona del voltant estiga segura. I ara és un altre dels focs d'artifici. La gent aplaudeix, la gent té ganes, evidentment, de que la crema de la falla Vilanova es produisca al 100%. Haurem d'anar poquet a poquet, per a que es complisca, no?, al 100% esta crema de la falla, perquè, entre altres coses, recordem, ho hem dit ja moltes vegades, ha plogut molt, està molt banyada, està molt humida la falla de la Vilanova, i, bueno, és complicat, no?, que es puga cremar al complet sense ningún tipus de problema. Bueno, jo des d'ací vull saludar a tots els nostres companys que estan ahí al front, al nostre company Paco, que està ací, que per supost està de càmera i que
està seguint un autèntic heroi. El nostre company Paco, també, Paco García, també els nostres companys que estan a la unitat mòbil, con José Luis Estrugo, Jordi Català, Toni Hidalgo, i no vull deixar-me a José Joaquín Gorrita, que també està dirigint el tema tècnic, per a que no falli res. I, per supost, el meu company Marc Oliva, que està també ahí al peu del canó amb mi. Jo crec que hem fet un gran equip per a que això sigui una realitat. I ara està seguint la realitat d'aquesta falla, que per primera vegada està emitint-se per televisió. Jo faria extensible també eixe agraïment als periodistes dels altres dies que han estat en els altres directes, a Enrique Bodí, que va estar també amb nosaltres en el directe de l'entrega de Premis Fallers, a Rocío Escrihuela en l'Ofrena, a Kevin Marquina, que també ha estat com a tècnic ajudant en temes de so, en la unitat mòbil, a Daniel Ardit, a Cristina Bonet, la nostra community manager, que ens porta al detall i a totes les xarxes socials tot el que està ocorregant, i sobretot gràcies a tots vostès, els que estan a l'altre costat de les pantalles, perquè la veritat és que sense vostès això no seria possible, perquè sense vostès això més bé no tindria ningú sentit, i estem ben contents de que estiguen gaudint d'esta cremada de la Falla Vilanova, que està seguint, com diguem, algo costosa, però que no es preocupen, que la falla es cremarà. Sí, sí, la falla es cremarà. De fet, estem sentint l'artista faller, que també està per ací. José Sánchez, que està comentant un poc com transcorreix la crema de la falla. I bueno, està donant indicacions un poc al president de com hauria d'estar cremant. Bueno, d'alguna forma està seguint un autèntic espectacle la crema de la falla de la Vilanova, a pesar de la pluja, a pesar de... Ara sí. Agafant-se, Ara pareix que ja vaig agafant forces, els bombers controlant les façanes molt minuciosament, hi ha molt de perill i ja pot haver algun problema, però clar, la pluja ha fet de les seues al final, i ahí com veiem l'esforç i la perillositat dels bombers, que bueno, juguen pràcticament la vida, no?, en aquestes... En aquestes cremades tan monumentals, tan grans, perquè en qualsevol moment el fum pot fer que desaparega. Miren la imatge, ixe contrallum és espectacular, la veritat. Com es veu, la gent ho agraeix, la gent ho aplaudeix, perquè saben de la importància que tenia que això acabara corrent, perquè saben de que no podia quedar-se això sense ocórrer, i a poc també va cremant-se al complet este monument de la Falla Vilanova. Mira el remat final, el remat central, millor dit, la part central, com està intacta dalt, fixa't. S'ha caigut una de les zones laterals també, i aquests moments, aquests os que hem sentit en tantes ocasions, i ens falta, no?, el ninot principal, el més alt de tots, veure com acaba actuant la crema amb ell i com acaba provocant aquesta caiguda que tots estem esperant. De seguida veurem com es converteix en cendra esta falla de José Sánchez, anomenada Aristocràcia, millor dit. I jo crec que José Sánchez i tota la comissió poden estar ben contents i orgullosos del que avui estan cremant una falla increïble, la del primer premi de la secció especial. Però fixa't, Marc, perquè la part central continua i estan resistint, no?, mai millor dit, la fúria del foc. Però jo tinc moltes ganes que comenci a cremar-se per aquesta zona, per a veure com evoluciona i com acaba caigant aquest ninot. Mencionaves a José Sánchez. M'agradaria fer menció de la importància de la comarca de les Afores, de la ciutat de Gandia, en el món faller. I per què dic això? Perquè l'artista faller José Sánchez, que és de Gandia, ha sigut el millor monument de la falla de Gandia, però és que el millor monument de la falla de València, del Convento de Jerusalem, és de Pere Baenas, un altre saforenc, un altre gandià, amb presència del seu taller en Daimús, i entre els dos han guanyat els dos monuments més importants de la comunitat, pràcticament, sense comptar altres falles, José Sánchez ací i Pere Baenas en la ciutat de València. I també la falla infantil d'esta comissió de la Falla Vilanova, José Gallego, que és un gran artista que té el taller a Beniarjó, que és el que ha fet esta falla infantil de la comissió de la Falla Vilanova.
que ha quedat meravellosa, que a més han portat el ninot indultat infantil, millor ninot indultat de les Falles de Gandia, és a dir, colofó increïble, colofó final de primera categoria, no?, per a aquesta comissió que s'han dut tots aquests premis. Mira, Marc, com va ja agafant-se la part central. Va pujar un poc a part d'aquesta part central, vegem aquestes flames ben altes, falta, no?, que s'agafi, no?, per fi del tot, aquesta zona central, aquesta estàtua central. Tenim molt prop de nosaltres, podem sentir pràcticament les paraules, també, com deies, del president de la Falla, que està en un moment complicat, no?, perquè la crema no està anant com a ell li agradaria, evidentment, i tampoc volem molestar-lo en una situació delicada, però sí que estan comentant com hauria d'estar anant aquesta crema i com està evolucionant en l'actualitat, no? Hi ha algunes diferències de criteri entre els dos, però a poc a poc va continuant també la crema de la Falla Vilanova. Pareix que Alejandro Banyurs està donant indicacions als bombers de com tenen que arruïssar el monument per a que la crema siga més perfecta, no? I ara estem veient com l'esquelet d'esta falla, d'esta aristocràcia, va agafant-se, ja va començant a sucumbir al foc i comença ja la part central a esbrinar-se per on va caure, si per davant, si per darrere, si cap a un costat. Anem a veure com acaba este remat central de la falla Vilanova, la falla de José Sánchez. Estem veient indicacions dels bombers, del president dels bombers, també artista faller que està ací també, junt al president José Sánchez i tota la comissió pendents del remat d'esta falla de la Vilanova, que està quedant de meravella. En imatges en directe, Marc. I és que moltes vegades la gent pot arribar a pensar molt erròniament que la crema d'un monument faller és una cosa senzilla i poc estudiada, no? Poden pensar que no hi ha un estudi previ d'on tenen que posar les bosses, són unes xicotetes bosses de gasolina que es posen en certs punts estratègics per a que tota una falla acabi agafant-se sense ningú tipus de problema. I tot això es fa sense tindre en compte, evidentment, perquè mai saps si va passar o no, els temes climatològics. Tu no pots previndre si la falla està 100%, 100% encesa o 100% banyada o no. I el que és evident és que tot aquest estudi es fa per a que la falla acabi cremant-se bé. Pot ser que a vegades no isca al 100% com esperaves, com ha passat avui, sobretot, com dic, perquè no comptaven en una pluja tan intensa en l'hora de la crema. Però cremar una falla és molt complicat, ho dic molt en sèrio, i has de tindre moltes coses en compte per a que isca correctament. No és simplement tirar gasolina, encendre i arreglar, no, n'hi ha molt més darrere. I és molt, molt complicat de aconseguir-ho. I de fet estem veient com aquesta part central està mantenint-se ferma en l'estructura central. No hi ha manera que agafi foc. De moment els bombers el que estan fent és evacuar les zones més perilloses amb aigua, donant-li aquesta remulla pertinent per a que no hi hagi cap de problema i per a que se puga cremar com Déu mana, no?, en l'ordre que pertoca. Ahí estan les fotos oficials de les reines de la falla o de la reina de la falla, tota la de Blanca. Família, està ahí el seu germà, sa mare, son pare, tota la família de Blanca. El que és evident que ningú vol perdre's en aquest moment, siga més o menys complicat, siga més o menys llarg, siga més o menys intens, però ningú vol perdre's, evidentment, la crema de la millor falla de la ciutat de Gandia. Pues ahí estem veient en imatges en directe que la part central d'esta comissió de la falla, del monument, millor dit, continua intacta. No sé el que passarà, Marc, però pareix que no acaba de cremar del tot. Tenim, com dèiem, prop a l'artista faller d'este monument i estava posant cares de dir no sé com va solucionar-se. Jo estic segur que acabarà solucionant-se, no? Acabarà cremant-se i acabarà agafant-se. Però sí que és de veres que veig algunes cares de preocupació també entre els assistents, perquè està potser allargant-se un poc més del que esperava la falla de la Vilanova. I
bueno, pues segurament acabaran solucionant tot això sense ningun tipus, de problema. Veurem, el que és evident, que la zona esquerra s'ha cremat, el de la zona dreta també s'ha cremat, eixe monument central és el que falla, i anem a veure com, va evolucionant aquesta part. Anem a esbrinar a veure el que va passar, el que està succeint-se. De moment, vegem que sí que la part de baix, que és la que ara mateix està pràcticament consumida, falta aquesta part central. Insistim que es resisteix a sucumbir al foc, a les flames d'esta aristocràcia, com ha anomenat José Sánchez a este monument del primer premi de la secció especial de les Falles de Gandia. Anem a comprovar ara mateix com està cremant-se. I saludem també a tot el món que està escoltant-nos i està veient-nos, millor dit, per streaming a telesafor.com. Gràcies per estar amb nosaltres a aquestes hores de la nit. Ara mateix, quan és la una del matí i 50 minuts, en directe així a Telesafor, en este especial nit de la crema que hem començat, cal dir, a les 11 de la nit. 10 i mitja. 10 i mitja, concretament. M'apunta Marc, 10 i mitja, a la plaça del Mercat, amb la falla plaça del Mercat, a la plaça Major de Gandia. Després ens hem traslladat a la falla Màrtirs, que ha cremat també molt puntual, cap a les 12 del migdia, de la nit, del migdia no, de la nit, i ara sí, a la una i mitja més o menys és quan ha començat. Sí, al voltant de la una i mitja són ara 1:51 en directe des de Telesafor, i veurem, no? és un poc estrany, no? el que està passant, evidentment, però bueno, acabarà passant, no? Sí, jo espero que sí. Jo espero que sí, d'alguna forma que creme aquesta part central de la falla de Vilanova, que resisteix, com bé estem dient, a que sucumbisca al foc este monument de José Sánchez, que pareix que està consumint-se a poc a poc. Això sí, els bombers tenen que ajudar als ninots a cremar, espitxant-los cap a dintre de lo que és la falla, la foguera, en este cas ja, perquè podem dir que ja és una foguera, però no acaba de rematar-se, no?, amb aquesta part central. A poc a poc, el que estan fent els bombers és el que parlàvem també, que és habitual quan la zona exterior no es crema, no?, i és que els ninots de tota la zona de fora els introduïixen dins per ajudar a cremar també tota eixa externa, i a més, en el cas de la d'avui, en aquesta que estem veient ara, també per ajudar, no?, a veure si puja o augmenta el nivell de les flames en la zona central i enganxa eixe calafal del monument que acaba amb l'estàtua, no?, d'esta aristocràcia. A poc a poc intenten solucionar tot el que ha ocorregut, llançant els bombers amb fervor, evidentment, estos ninots exteriors. El que és evident és que si es fixen, la quantitat de fum negre que també està eixint d'esta falla, quan sembla que també és de veres que ha parat de ploure. Ara sí, ja portem uns minuts en els que... Menys mal, No està plovent, menys mal, efectivament, perquè estava sent eixa part un poc complicada. I a veure si ajuda, no? Anem a veure si ara el calor... Jo crec que sí, perquè ja està agafant-se des de la part de baix, ajudat als ninots que han espitjat cap a dins per a que es prenga la part central del monument. De fet, estem veient com el fum negre indica que cada vegada està cremant més i més i més i més. Bueno, algunes zones sí que és de veres que estan totalment calcinades ja, evidentment. Algunes zones s'han quedat 100% ja sense remei fora de les flames, llevat del ninot principal, enorme. Però sí que es nota també el calor, va augmentant el nivell de la flama i del foc, així en esta... De moment és suportable, Marc, de moment, eh? Sí. És més, el que sol ser habitual en la cremada d'esta falla tots els anys és que una vegada començat, ha passat sempre, tot el món ha tirat com a 5 metres cap darrere per la dificultat de poder estar pel calor de les flames. Este any els problemes que ha hagut ha portat a que no córrega això, però esperem. Jo continuo tenint esperança de que sí, de tot cor. D'alguna forma o una altra, amb l'ajuda manual,
però que sí que acabi cremant aquesta zona central. Bueno, ya que dir que també és una manera vistosa de veure cremar una falla, no? Perquè d'alguna forma moltes vegades hi ha falles que es consumeixen el foc molt ràpidament i apenes ens dona temps a veure l'estructura com crema en aquest cas, i per tot el contrari, a aquesta falla Vilanova estem veient sí que poc a poc com va consumint-se cada part del monument, cada una de les parts del monument que composava esta aristocràcia de José Sánchez. La veritat és que, bueno, només queda esta part central. El cadafal de la falla, a més, és una de les parts sempre més vistoses a l'hora d'una crema fallera. Se li sol dir, com deia, no?, el cadafal. I avui estem, malauradament, perdent-nos eixa faceta per ara. Recordem, no?, el que hem vist, per exemple, en la falla, salvant les distàncies, evidentment, en la falla Mercat i també en la falla Màrtirs, que aquest ninot central s'ha cremat en seguida i ha provocat la caiguda dels grans monuments, en el cas de la falla Mercat d'aquest gran gos, o en el cas de la falla Màrtirs, dels músics i també dels músics de jazz que hi haven en aquest jazz TV, no? Però així no està passant. Els bombers, cert és que estan parlant amb el president de la falla Vilanova per a donar-li alguna solució. Estan donant-se indicacions mútues. Crec que li estava dient a Alejandro, no?, que potser hi ha hagut un excés d'aigua en la zona de l'esquerra de la falla quan estava molt encesa, que ha acabat inclús provocant que poguera apagar-se abans de temps i sense caure sobre l'altra zona per a provocar també l'incendi del cadafal. Bueno, al final el que s'intenta és que no hi hagi accidents i per tant també hi ha ajuda dels bombers. I jo crec que estan recriminant-se un poc aquesta situació. Efectivament, Marc, ha hagut aquesta complicació perquè ha mullat massa aquesta part, aleshores de cremar, i apareix ara sí que l'aplaudiment de la gent al voltant, sí, perquè sí. Tenen moltes ganes que prenga, ja sí, ara Marc. Ara sembla que sí, mira, les flames ara sí que estan començant a pujar, ara sí, la gent ja aplaudeix. Que ganes tenia la gent d'este moment, ara sí que anem a viure la crema d'eixa part principal del monument faller del 2022 de la falla Vilanova. Ara sí, anem a veure com cau. De moment està tambalejant-se i la part central. Anem a veure, ja està caiguent. Mira com cau, Marc. Hem sentit, he de dir, respiracions d'alivio. Quan perquè és una llàstima. És una llàstima que es quedara ahí, perquè si no es crema al final, l'ajuda de les pales no hauria de ser d'una altra forma, no?, per a poder arribar a la part central, però pareix que el foc sí que vagi a fer de les seues i pareix que el foc sí que vagi a consumir el ninot central d'aquesta falla de Vilanova, per fi, i per fi veurem com es redueix a cendres tota la falla. En les seues pantalles el que estan veient també és que tenim un artista que és el nostre company Paco García, que és el càmera de que està portant este directe també amb nosaltres. I la veritat que, a pesar de que sembla que no hi ha excessiu foc en directe, en les seves pantalles sembla que hi ha una barbaritat de foc i eixe contrast, no? Ja ho dèiem en les altres cremades, eixe contrast de colors entre el roig, els bombers de davant, tot el fum negre. Bueno, és espectacular la imatge que estan veient ara mateix en les seves cases a través de Telesafor. La veritat és que sí, però resistís, Marc, resistís. Estem tots patint així en esta zona d'avituallament on estem emplaçats, i amb està pràcticament tota la comissió, els representants de la comissió, nerviosos, i dones compte, les reines, no se mou ningú, tot el món està així pendent d'este gran moment que acabe d'una vegada, no?, i que puga consumir-se per les flames. Anem a veure si s'aconsegueix i el foc reduís a cendres esta part central de la comissió de la falla Vilanova. Com estàs, José? Pues estem ja sense veu pràcticament, però... Són moltes hores de feina, moltes hores de directe, molts dies sense parar, la veritat, i el que tenim ganes és d'acabar de viure, no?, la crema d'esta falla Vilanova.
Sí, anem a veure si... Sembla que la part de baix sí que està cremant-se, no? La part de baix del tot, d'aquesta zona central, d'aquesta calafal. Falta que acabi de tornar a pujar, no? Cap a dalt, fins a la part més alta del monument. Els moments de tensió que estan vivint-se sí, ara mateix així són increïbles. No, no sé si estarà arribant a les seves cases, no? Aquesta tensió que està vivint-se entre els membres de la comissió de la Falla Vilanova, que veuen, evidentment, amb preocupació el que està passant, no pot ser d'una altra forma, no, perquè el que tot el món busca és una crema ràpida, molt intensa, molt ràpida, i justament en aquesta edició del 2022 de la Falla Vilanova, bueno, pues no està ocorregant tal qual, no? Ara anem a veure si els bombers controlen un poc l'aigua i així d'esta forma se pot cremar millor esta part central que continua ahí, continua sense cremar. Els bombers estan parlant, estan dialogant entre ells a veure què se pot fer, però la veritat és que són moments de tensió que a vegades els sorprenen i no saps de quina manera controlar-los, però estem veient que continua la gent així, perenne, esperant a que este ninot central acabi reduint-se a cendra. Ho hem parlat d'ocasions, la gent té tantes ganes de falla, tantes ganes de falles, que encara que això s'allargui un poc més del que potser podia esperar la gent, un poc més de l'habitual, ningú se'n vol anar, ningú vol perdre's el moment culminant d'aquestes falles del 2022, que no hem d'oblidar que en quan s'acabi aquesta crema... Caiga la part central. S'ha acabat pràcticament ja tot l'exercici faller del 2022, encara que sí que és de veres que, com dèiem, queden alguns actes, no?, els que assistiran, sobretot, falleres majors, l'acord i representants de la Federació de Falles de Gandia, però realment el que és l'exercici faller acaba i comença l'any nou faller, pràcticament, no vas a dir demà, si dilluns, ja en un any, podríem dir, ho comentàvem abans, no? Hi ha diversos moments segons a què el dediques o quina sigui la teva passió. Per als mestres l'any comença al setembre, per a molts comença l'1 de gener i per als fallers l'any comença, si no el 20 per descans, el 21 de març, quan de nou comencen a pensar ja en el que serà la falla de l'any següent. Sí, a més ho comentava un dels artistes fallers que van convidar al Casal, al programa del Casal de Palacio i Serra, comentava que a partir del 20-21 d'este mes de març les comissions ja truquen per telèfon, comencen a negociar, comencen a demanar ja pressupostos i ja comença la feina, no?, la tasca d'este proper exercici 2023. Ara mateix estem en directe, són les 2 de la matinada i 2 minuts. Continuem així, en directe, el nostre càmera, Paco García, Marc Oliva i un servidor portant-los en directe la crema de la Falla Vilanova, que ja està a punt de consumir, però no acaba de cremar sencera, no acaba de rematar en la part central que continua perenne, continua ahí dalt. La preocupació de l'artista, de José Sánchez i també del president Alejandro Banyuls. Anem a intentar parlar amb ell, a veure què és el que està passant, què problema hi ha i què passa en la crema d'esta comissió de la falla de la Vilanova, perquè no cremarà en uns segons. Marc Oliva està parlant amb el president i ens contarà què és el que realment està passant a esta falla de la Vilanova, perquè, com bé estem comprovant, no acaba de cremar bé del tot, sencera, diguem, s'ha cremat per parts i aquesta part central continua estant ahí, encara que pronte veurem com les flames la consumeixen i la converteixen en cendra. Imagine que la reina de la comissió s'agarrarà i es guardarà unes cendres per a tindre-la guardades per a sempre. Suposa que sí, imagina que sí. Ho veurem de seguida. De moment el que anem a comprovar és el que està ara mateix ocorrent en directe així a Telesafor, a la televisió de Gandia i Comarca. Recorden, són ara mateix, ahí tenim les imatges del detall de com està cremant
Les 2 i 4 minuts de la nit. Què ha passat, Marc? Bueno, estava preguntant, no, a veure quina era la, bueno, què és el que havia passat i quina era la situació i la solució del que està estem vivint ara mateix. Evidentment del que es queixe, no, del problema que consideren que hi ha és que quan semblava, bueno, s'ha caigut una de les parts de la dreta en aquest cas, quan estava en primer lloc cremant-se la part esquerra del ninot, que es veu pràcticament apagat, han tirat excessiva aigua i han provocat que s'apagara per complet el ninot. I una vegada ha començat també a encendre's la part central, creuen també que de nou han tornat a tirar massa aigua i això ha provocat que estigui la situació d'ara. I li he preguntat, bueno, i ara quina és la solució per a el problema que hi ha ara mateix? I una de dos, o es tomba, intentant trencar la base a través de... és un onatge, no?, un martell o alguna cosa, o deixar que es consumisca. Però deixar que es consumisca provoca que això puga tardar, a lo millor, es deia tant Alejandro Baños com José Sánchez, i a lo millor és que això pot tardar ara una hora, hora i mitja, dues hores, en aconseguir que de forma natural i individual acabi caigant. El que sembla que estan fent els bombers és golpejar o arrimar ninots a la zona de la base del ninot central, del calafal, per a que creme, puja el foc, puga donar-li el calor suficient a la zona superior i es creme del tot i acabe caigent, o almenys acabe totalment les cendres derruint la part eixa alta. Molt complicada la situació, bàsicament. Una explicació molt detallada, no, certament molt important la que has fet, ens has fet i ens has detallat, perquè d'aquesta manera sabem un poquet més de què va aquesta problemàtica que està tenint la crema de la Falla Vilanova, i d'aquesta forma esbrinarem de quina manera van a tombar aquesta part central per a que acabi caigent o d'alguna forma s'haguera tingut que cremar, no? Jo crec que el que sembla de veres que estan fent els bombers és tirar quan més coses al centre millor. Fixa't, no sé si es veuen en les seues pantalles, però sí, veuen aquest moviment que hi ha en la zona central de les seues pantalles. El que estan tirant són coses dins, per a que es cremen i puja el calor a l'estar a la zona superior. Però és que és molt complicat perquè hi ha molt foc, molt poc foc per baix. I costa molt. Anem a veure si aconsegueixen provocar això, perquè l'alternativa, com dèiem, és amb un hatxa, amb un martell, és trencar la part de baix, i el perill que això comporta també, perquè la caiguda és molt menys controlada també, i és molt més complicat que es pugui controlar eixa crema. No estan contents, les coses com són, en la comissió de la Falla Vilanova, perquè consideren que s'ha actuat amb massa cura en certs moments, quan a més ens deien que la zona de l'esquerra, ens deia Alejandro Banyuls, que està a 3 metres de la façana, per tant, estava molt lluny per a poder provocar qualsevol cosa, i a 5 metres de l'altra façana. Per tant, són distàncies suficient més grans com per a que podrien haver deixat un poc més tranquil el foc, però no ha sigut el cas. I per tant, ara toca quedar-te en les conseqüències. El tema és que una falla té que cremar d'una manera correcta, adequada, de dalt, de baix per a dalt, d'una forma efímera, i bueno, sí, en aquest cas ha tingut una problemàtica. Jo crec que de tots les errades s'aprèn, de tots els errades se ressorgeix, i crec que el proper any tindran controlada més aquesta situació, i imagina que no passarà aquests altercats, que no són agradables, no, d'alguna forma. No són agradables al final, perquè sí que és de veres que són moltes les persones que estan esperant aquesta crema, i encara que tampoc entenguem, no, la magnitud del problema, no? Vull dir, evidentment és un problema greu en quant al sentiment per la falla, hem de restar, no, a aquesta magnitud, possiblement comparant-ho amb altres problemes de veres greus, vull dir, però el que és evident és que tota la feina d'un any que acaba amb més de foc, bueno, pues sembla que està costant i moltíssim acabant de provocar la caiguda o la finalització de la crema de la Falla Vilanova. Tota la comissió continua així. Me sembla important. Està tota la comissió de la Falla Vilanova, està també l'artista faller José Sánchez parlant constantment amb els bombers, donant indicacions de què poden o han de fer per a poder solucionar aquest problema, però sembla quan menys a molt, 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 molt curt termini, als propers minuts, complicat de donar-li aquesta xicoteta solució.
Bé, jo crec que, Marc, en aquestes imatges en directe és moment de... És moment d'acomiadar este directe així a la televisió de Gandia i Comarca, Telesafor. Hem estat des de les 10:30 de la nit, així, bueno, així no, en la plaça de l'Ajuntament. Primer en la plaça de l'Ajuntament, fent aquesta cremada de la Falla Mercat, al voltant de les 11. Començava molt puntual, la veritat, després hem anat fins a la Falla Màrtirs, amb Noelia, amb Blanca, la veritat que ha estat molt bé. I després ens hem vingut així, són exactament ara les 2:09. Portem pràcticament 4 hores de... o un poc menys de 4 hores de directe i bueno, jo crec que és moment perquè el que dèiem, no sabem el que tardarà en cremar eixa part alta de la Falla Vilanova. Bueno, gràcies a tot el món que ha estat ahí a l'altre costat, per supost al nostre equip tècnic i humà que ha fet possible aquesta retransmissió en directe i que ha estat al peu del canó, no des de les 10:30, sinó des de molt abans, que han estat muntant, desmuntant durant tot estos dies de falles. Gràcies per estar ahí, perquè les falles són tot l'any i Telesafor està en tots els actes de les falles del 2022 i ho estarà en el del 2023. Segur que estarà en tots els actes importants de les falles del 2023, així com en moltíssimes més coses, com sempre. I ara la Setmana Santa, directes en Setmana Santa, és un no parar. Un no parar. I el futbol i tot el que ens tiren a damunt ho farem sense problemes, perquè sempre estem del costat de la societat de la nostra comarca. Gràcies a tot el món que també ens ha vist a telesafor.com per streaming. Els esperem el proper any amb més falles, amb més festes. Marc Oliva, bona nit. Molt bona nit, José Vicenç. Adéu, fins a l'any que ve. Una abraçada. Una abraçada. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. Desde 1985, DISARP ofrece soluciones globales de higiene. Más de 3 décadas avalan la eficacia de nuestros productos y servicios. DISARP sigue bajo el prisma de la empresa familiar con José Tortosa Roca como fundador. Sus 16.000 metros cuadrados de instalaciones con más de 3.000 palets preparados para servir de forma inmediata. DISARP emplea materiales de primera calidad, produciendo tanto en frío como en caliente, consiguiendo unos concentrados de elevadísimas prestaciones. Cualquier detalle es de vital importancia dentro de DISARP. Por ello, se realizan todos los procesos internamente. Con más de 800 referencias fabricadas y 21 sectores de negocios diferentes, DISARP está preparada para cualquier demanda de producción, optimizando almacenaje y costes a sus clientes, consiguiendo que el usuario final de sus productos realice de forma cómoda y rápida la limpieza, pudiendo elegir entre variedad de sistemas. Actualmente sacamos un palet en menos de un minuto con producción máxima, sin perder las cualidades propias. Los pedidos salen en menos de 24 horas bajo el compromiso adquirido internamente.
La logística juega un papel fundamental para que llegue la mercancía a su destino final. Disarp evoluciona y crece escuchando las necesidades del mercado y de sus clientes. Con Disarp, tu día a día más fácil. Disarp, soluciones globales de higiene, clínicas dentales Vital Dent, Gandhi Bebé y Tallers Banyuls i Carbó patrocinen este directe.